Jaume I va tindre 15 fills i 10 amants. Sí, 15 no, més, 18 per ahí. Tota una història explica coses. Per què es diu Casalla? Per què es diu Casalla? La ciutat de València en aquest moment també és que era una illa. Era una illa? Per què? Hi havia un braç del riu que eixia i tornava al mateix riu. I el que quedava enmig és la ciutat romana original. Una cosa importantíssima, Ausiàs Marc, és el primer poeta que comença a escriure en València. A veure, la història del barber en València és molt curiosa. Pareguda a la de Sunitud, un barber degollava la gent i al costat n'hi havia un forn. Feien pastissos de carn. Feien pastissos de carn. Teníem el major prostíbul d'Europa, diuen? Un prostíbul molt gran. El romaní? Era una empresa municipal, era com l'AMT, avui en dia, el bordell. És oblidat. Ara comencen a estudiar-se les funcions també polítiques de les reines, que eren molt més importants que moltíssims nobles dels quals coneixem el nom. No estic d'acord en que els nobles no treballen. Vols dir que el duc d'Alba no treballa avui en dia? El duc de... Que es toca els collons? Es toquen les parts nobles, per això són nobles. L'arròs al forn és abans de la paella? Puede a la paella històricament. Buah! Anem a parlar d'això. Jo vaig escarbar una miqueta. A veure, Vicent. I no ho he fet públic mai perquè... Ui, primícia! Vull dir, per això és tan important també conèixer la història, per a entendre com som i què podem ser. Penseu que els valencians sabem poc de la història valenciana? De lo nostre. Per això, en este podcast s'ha acabat. Clar, ja està. Avui parlem d'història. Hem juntat a dos persones que es dediquen a l'estudi i divulgació de la nostra història. Sergio Caballero, més conegut com Pachi, de València Viva Walks. Podeu trobar al seu canal fotos de la València antiga, llegendes, notícies, i amb el seu lema Fes turisme en la teua ciutat, organitza diverses rutes els caps de setmana per a recórrer i conèixer els carrers de València. I Vicent Baidal, historiador, cronista de la ciutat de València, un dels fundadors de l'editorial Drassana, estudiós de la identitat valenciana, escriptor d'entre altres llibres València no s'acaba mai i els valencians des de quan són valencians. Tot un privilegi esmorzar amb ells a un lloc emblemàtic enmig de l'Horta d'Almàssera, el restaurant La Lluna de València. ¿Esta gent arriba o què? Que tenen així ja una hora... No sé. Bueno, no sé. Ja veurem. Però... Ei, com esteu? Hombre. Una horeta esperant vos així. Què tal? Molt bé. Sabeu què ha passat? Què ha passat? No t'ho creuràs, no t'ho creuràs. Jo tenia unes històries. Unes històries. Mira, com vosaltres. Amic. Jo estava documentant-me un poquet, perquè... Claro, és que no, dic, a veure si la venim a història... ser... Bueno, Pachi, Vicent, gràcies per vindre a este lloc tan meravellós. Gràcies per deixar-vos convoyar, liar. Gràcies a vosaltres Heu per dit convidar-nos. casalleta, cacaos, el collaret... Parlant de casalleta. Casalleta, És la millor manera d'encetar una història, no? Sí, Arrencar amb una arrancaora. Ai, que se li cau. Que ben les casalles. Jo és que estic nerviós, perquè anem a aprendre molt, esta és la meva càmera, molt d'història. Anem a parlar en els... Ole. Fenomenal. Anem a parlar en les mestres d'història que haurà volgut jo tindre de xicotet, I amb Casalla en la classe, també, no? No sé jo, Jo en el Sorolla, pues, pot ser que algun dia n'hi haguera coses d'estes. El Sorolla, el Nocturn, tal... Era altra època. Jo recordo de tindre també quan anava a l'institut una mestra d'història que era molt hippie, ella, un monyo superllarg. Moltes gràcies, Isidro. No me'n recordo el seu nom, xics. però... Gràcies. Me recordo d'ella, no del seu nom. Anem a arrencar Bueno, d'ací, vinga, va. Una per miqueta vosaltres i complicat. per la història de València. Faro de cullera. Fer història. Dóna-li. La Casalla té història? Ai, Clar, La història, la casella d'història. Tot té una història, tota història explica coses. Per què es diu Casalla? per què es diu Casalla? Pues perquè veu d'un lloc que es diu Cazalla de la Sierra, que està en la serra de Sevilla, i d'ahí en Andalusia diuen Cazalla, però valencianitzat és Casalla. Correcte. Cap al segle XVIII allí estava ple de destil·leries i així van començar a fer les pròpies destil·leries valencianes i li van posar el mateix nom, Casalla. A més, era un lloc que anava molt Felip V, el nostre ben amat líder del segle XVIII, que ens va eliminar els furs i tota la pesca. El revés, el de quadre Anava sempre del revés, no? Anava, mira... Estava prou loco. Tenia problemes mentals, seriament. O sigui, de fet va abdicar en el seu fill, perquè estava tan loco que va abdicar, però el fill es va morir als 9 mesos i va reprendre el... Va abdicar. Va tornar, el retorno del rei. Ostres! Sí. No, ja veus. Això promet. La gent pensava que s'havia lliurat, però no. Sí. Hòstia, pues després parlarem de Felip V, sí. Bueno, abans de tot, clar, vosaltres sou historiadors i esteu acostumats a contar la història d'uns altres,
però volem conèixer també la vostra història. La vostra història. A mi no m'agrada dir que jo sóc historiador. Val, Jo sóc més comunicador. Vull dir, Baidal, Vicent, pot ser que siga més historiador perquè ell sí que treballa més en el document o escriu després. Ell escriu i jo agafo el que ell ha escrit i me faig 4 cosetes així ràpid. És una part molt important de I la conte divulgació. i, no sé, podríem dir, el passe a cultura més pop, o agafe arxius amb coses que han fet més complicades i jo les desfiltre, podríem dir. Sí, bueno, que sou la millor combinació possible. Correcte. Tot així... Però bueno, els dos sou, en fi, com a divulgadors de la nostra cultura, de la nostra història, dos persones referents, podríem dir, no? Ahí estem. Sí, a nivell. També tens un canal d'Instagram, València Viva Walks. València Viva Walks, que ha crescut moltíssim. Jo no esperava que anara a tindre l'audiència o... Bueno, que us recomanem molt, és molt guai. La repercussió no? És que ha tingut una repercussió que molt gran, massa gran. Però des de fa la gent temps... me para per el carrer. Eres el Instagram i jo, uau. Claro, No és el que té traure la teva cara. Ja. Perquè no sé si ho feies al principi, jo quan t'eixia... No, al principi no. Al principi no. Al principi buscava fotos antigues, demanava fotos antigues per ahir, però després vaig dir, vaig a contar coses també. Correcte. No sols amb fotos, sinó historietes curioses, coses com les que anem a parlar avui. Pachi Caballero. Sergio Caballero, més conegut com Pachi. Vale? Pachi, Ha arribat un moment en la vida que jo mateix me dic Pachi i sols ma mare i en el treball me'n diuen Sergio. Com? Però és un mal nom, Pachi. Pachi és un mal nom. De Sergio Pachi, de tota la vida, home. Gar, de tota la vida. Vale. D'on ve? No, d'on ve? Entén la història? D'on ve? Conta la història. Mare meva. Això va durar. No, però això sol ser ja quan me coneixes molt. Vinga, va, així públicament. Quan era xicotet jugaven a dinosauris en el pati de l'escola, o sigui, que tindria 4 o 5 anys. Jo sempre he tingut el cap gran, ¿vale? Per a ficar històries ahí dins. Con Jorge. Pues con Jorge. Però Jorge pot ser que no jugara a dinosauris en el menjador de l'escola i a mi me van dir, pues tu vas a ser el Pachycephalosaurus. Pachi? Pachycephalosaurus, pues escriu Pachi, clar. Y se va a quedar ahí, va a pasar, pues que tenia 4 anys, tinc 36, 36, pues 32 anys amb Pachi. El dinosaure Pachi. El dinosauri Pachi. Els meus alumnes, si vegeu això, Sergio. Per En el favor. treball, Sergio, per favor. Senyor Caballero. Bueno, no, Pachi em dona el mateix. I tu, Vicent? A veure, jo porto 20 anys dedicant-me a la història, vaig fer història, després em vaig doctorar en història medieval, una tesi sobre els orígens de la Generalitat Valenciana, i després doncs, em van nomenar, vaig tindre el privilegi de que em nomenaren cronista de València. Cronista de València. Cronista de València, juntament amb Paco Pérez Puche, som dos cronistes de València, bàsicament per la meva feina de divulgació. Ah, mira, la cerveseta... Perfecte, estem ja... Isidro entra quan siga ministeri, ja està. Una 5 estrelles, No, com té que ser, com té que ser. Escolteu, molta història d'esta cervesa des de 1890, sí, amb una mau. Vale. La cervesa Cronista, Mau. jo de cronista no ho sabia, tio. Sí, en 2021 em van fer cronista de València i... Ah. Bueno, és un càrrec, però sense estar remunerat, que sempre em diuen, tindrà no sé què. No, al contrari, t'encarreguen informes i et fas de baix. És un càrrec de la vella usança, un càrrec de... Te dona lustre, però poc més, no? Però no, és un privilegi, és un privilegi. A mi Instagram no me paga, que la gent també te pregunta, 90 pico mil seguidors. No, Instagram tampoc paga. Instagram no paga. Així que cronista de la ciutat oficial, cronista en Instagram, no cobrem per això. No cobrem. I si voleu a convidar-nos a almorzar... A Casalles, a Maus, perfecte. S'ho mereixen. S'ho mereixen, que m'estan així il·lustrant. No, i això, el que deia que aquest reconeixement va vindre sobretot pels llibres de divulgació que havia fet sobre la història de València. L'altre dia contaves això, que reconeixen, fa vergonya dir-ho, però la meva parella es va quedar flipa perquè ahir al costat de les Torres Serrans, des d'un cotxe que estava parat en un semàfor, algú va baixar la finestreta i va dir «Baidal, València no s'acaba mai!» I vaig ir en el cotxe. València no s'acaba mai és el títol d'un dels meus llibres. Correcte. A mi va passar algo molt paregut per Ciutat Vella, per el centre del Carmen, anava en el carrito, en la xiqueta, València viva. És que va passar un cotxe xiscant rodes i jo vaig, no sé què, i me va parar al costat i jo, que m'ha parat al costat, però no, va baixar la venta, eres el de València viva, i jo ja creia que va anar a matar-me per haver-le dit tot. Les xarxes és que mos exposen massa. A nosaltres el que es passa és que
de repente, de sobte estem en una taula d'un bar i arriba algú amb 3 casalles i diu vull una casalla amb vosaltres, i se té que fer una casalla. Clar, i què dius? Perquè tu no saps la cara de peneta que te poses si li dius que no. No pots dir que no. Què m'ha passat? Què m'ha passat? I no, però és que jo... Ai, anem a tope. Això va a molt bon ritme, Mare meua. Bueno, i torreznos. Oh, que bo. estem així a la Lluna de València, que és una frase que ara parlarem d'eixe... Del restaurant. Però estem en el restaurant La Lluna de València, així en l'Horta Nord. Ara parlarem del significat de la frase. De la frase bonica, la Lluna de València, a la Lluna de València. Un restaurant amb molta història, també, no, Isidro? Un restaurant perquè com veieu així, clar, també perquè esta ja és com la nostra segona casa, no? Este restaurant que van gravar en Isidro, després parlarem de les paelles, una paella boníssima que va cuinar ell de fetge de bou. I jo tinc tenedor? O què passa així? No. Ara portarà Isidro. Però bueno, que els portem així perquè és que tu mira este lloc així decimonònic, no? Com està ambientat, decorat. Jo crec que, no sé. Començarem en els bocates. Això era una alqueria, Isidro? Això era una alqueria. Isidro de moment és el prota del podcast, Això era una alqueria. Pots contar un poc així a viva veu com això? Això era una alqueria, era senyorial. Dalt tenia habitacions i baix les quadres i el menjador. I els terrenos estarien al voltant de l'alqueria. L'heu reformat i heu fet un restaurant. Se reformà en l'any 88 i s'inaugurà. Reformar, se tirà tota i se va reformar l'altillo i quedaren les 4 parets i el techo. Així al costat, Ramon Muntaner va escriure la seva crònica, ahí en Cases de Bàrcena. Ah, sí? Cases de Bàrcena. La típica, la famosa crònica de Ramon Muntaner que conta la història dels almogàvers, etc. La va escriure ell tenia una alqueria ahí, una caseta, i mirant la mar... Mira, estem envoltats d'història. Que si vas conèixer, si coneixes 4 cosetes, pots caminar per els carrers, per I camines millor. Camines millor, la petjada és igual, però el teu disfrute... I recordes això, jo què sé, el Palau del Borja, la casa del rellotger per Ciutat Vella, o sigui, per Pobles Marítims. Correcte. També, moltes històries. Estem molt contents d'esmorzar en gent. Ja comisca el podcast, ja, saps? Perquè jo crec que m'està fent senyals, a lo millor, el nostre guionista, sí, veritat? Perquè no hem ni has començat. Bueno, estem al podcast Disfrutons, ¿vale? I la pregunta que sempre fem nosaltres és: quina és l'època més disfrutona de la història de València i per què la ruta al bacalao? Desenvolupeu. A mi em va pillar massa jovenet, la ruta del bacalao. Sí, a mi també. De quin any és? Soc del 79 i el meu germà, que tenia 3 anys més, no, 5 anys més, sí que la va viure, però jo era una miqueta massa jovenet. Quina llàstima. Però ho estàvem comentant a des, que hi ha un dia de la història de València que les cròniques conten que València va ser una Babilònia, que tot el món estava disfrutant i festes en la platja, lluminàries per la nit, etc, que era un context un poc dramàtic, perquè era la guerra de successió, que després va guanyar Felip V i va eliminar els furs de València i tot això, però va ser quan l'enemic de Felip V, Carles III, l'arxiduc Carles, va vindre a València a jurar els furs de València, cosa que Felip V no volia. I ell, que era un príncep alemany, va entrar en la catedral de València el 10 d'octubre, el sant demà del 9 d'octubre, i va jurar en valencià, bueno, no van a dir en perfecte valencià, suposo que no, en un accent de Xina alemany. Amb accent alemany, però va jurar en valencià. Clar, i va donar escrit i va llegir. I aquest dia van fer una festassa brutal el 10 d'octubre de 1706. Ja venien de festa, que el 9 d'octubre. Claro, havien celebrat també... Van empalmar. Havien fet una DSL del segle XVIII. M'encanta. O sigui que, bueno, pues ahí va néixer, no?, la costum de la DSL, que tan... No, després, a l'any següent va tallar el Mansa i això van dir, hòstia, I després el Mansa no va quedar... Vull saber el moment preferit de la història per a Patxi. Claro. El moment preferit, a mi m'agrada molt el moment de les germanies, de la revolta dels gremis ahí armats, les havien deixat armar-se per a defensar la ciutat dels atacs dels pirates i els tios ja una vegada armats diuen sí, pues ara volem una miqueta més de drets.
contra la noblesa, els nobiliaris. Sí, I bueno, cosa que tampoc va acabar molt bé. No va acabar molt bé, va acabar tot el món penjat, però que van ser 3-4 anys d'ahir de... Abans de la primavera valenciana va ser d'això. Clar, a veure, no va acabar... Sempre que fem revoltes no acabem molt bé. Però els anys locos, què? Els dies locos de la primavera valenciana... Vicent Peris t'han llevat el cap, però que te quiten lo bailado. Home, el Vicent Peris, quan li van donar el poder, el tio diria, ara sí. Però... Joan Llorenç, que ha acabat sent una zona de marxa. Sí, correcte. Però va ser un dels líders agermanats. Tal qual. Però és de veres que se diu que les germanies que estaven dient que van acabar fatal de veres, no? Van acabar fatal de veres. La van aplastar. I durant molt de temps, sí, han tingut com també una història de les germanies, coses roïnes, però realment és una revolució per a demanar drets. Sí. I lo que està bé a mi d'aquestes coses, el que m'agrada de la història és la continuïtat, sempre. És a dir, en el 1521 hi ha una Germania i en 1691, un segle i mig després, hi ha una segona Germania. És a dir, la gent tenia la memòria d'aquella revolta i després de la transició hi ha partits polítics o grups polítics que es diuen Jove Germania, Nova Germania, vull dir, eixa memòria històrica que anem... A dia d'avui tenim el passeig Germanies i coses així. També. És el que ha quedat. Podem posar el nom i passejar per allí. Molt bé. Volíem anar a l'inici, no? Començar amb l'inici de tot, que és en quin moment els valencians es van considerar valencians. A partir de que això és... Vicent està ja ahí preparant-se. Clar, sí, no, esta pregunta Quan naix la nostra consciència i identitat valenciana? Vaig fer un llibre que es deia Els valencians des de quan són valencians. O sigui que saps això. Per tant... Jo minxe, vale? No, ho faré curtet. A veure, la qüestió així que la gent diu... El primer que els valencians des de quan són valencians. La broma sempre et diuen des de que naixen. Vale. Bé, històricament. Clar, una cosa és els valencians de la ciutat de València, que des de la fundació romana són valencians, perquè ja la ciutat es deia Valentia, ja eren valentini, eren valencians. Però valencians de Vinaròs a Elx i Oriola, una persona d'Alcoi, una de Dénia, una de Castelló, que li diguen, o d'Onda, el que li diguen valencià, això comença en la fundació del Regne de València, de Jaume I, i el seu net, Jaume II, que van conquerir i van construir un Regne de València que era pràcticament les mateixes fronteres que tenim en l'actualitat en l'autonomia valenciana. Llavors, conquereixen tot aquest territori en 1238, 1245, i fan una cosa molt important, que per això ens continuem considerant valencians, que és crear un regne de València amb unes institucions de govern, amb unes corts, amb unes lleis pròpies, etc. I clar, comencen els musulmans, que és els que vivien així, diguem que els aparten, expulsen a la meitat, l'altra es queden on poden fins que els expulsen definitivament en 1609, i els cristians que venen d'Aragó, venen de Catalunya, alguns venen de Navarra, alguns de Castella, però al cap de 3 o 4 generacions diuen, ostres, així el que ens interessa són els nostres interessos valencians, la nostra política, les nostres corts, les nostres lleis, etc. I tenia igual que vingueren d'Aragó, que vingueren de Catalunya, que vingueren de Navarra, van començar a considerar-se valencians. És un fenomen molt paregut al dels Estats Units d'Amèrica o al d'Austràlia o altres llocs pareguts, que al cap de 4 o 5 generacions, pues, bueno, jo tinc clar que m'abuelo venia de uno de Osca, un altre de Barcelona, etc. Però jo he nascut així... Clar, i els meus interessos són estos. Els pèls de punta, Els pèls de punta, perquè quan has fet la comparació amb els americans, que tot el món... El Tea Party, el tal, les 13 colònies, sí, però, el que acaba de contar... Els furs de València, els furs de València. Això és porno historiador. No, això és porno historiador, que s'ha contat al teu historiador, que ja ho sabia, però com ho ha contat, Molt bé, sí senyor. El fet de que un navarro ja 2 generacions després o 3 generacions després ja no fora navarro, sinó fora ja valencià. Això es veu molt clarament en els escriptors. Jaume Roís de Corella és una població navarra, de Navarra. Joan Martorell, de Martorell, de Catalunya. Isabel de Villena venia de Castella, perquè en aquell moment Villena era castellana. El cognom Esparza és de Navarra. Clar, tenim la plaça de Navarros. Però eren escriptors en valencià i se sentien valencians. Vull dir que clarament es veu, en el segle d'or valencià es veu molt clar. Parlarem del segle d'or
I el tema, clar, per a mi resulta curiós, no? Perquè ens detinguem un poc més en el tema de que tenim aquesta mezcolanza, no? d'aragonesos, catalans... A partir d'un moment determinat comencem a considerar-nos valencians independentment dels revolucions. A partir, tu has dit, de tercera, quarta generació, ja diguem, escolta, jo soc d'ací. És un procés progressiu. Jo soc de la terra, d'ací, d'on vaig néixer, però com m'ha dit, com els americans, que de repente diuen, oye, sense representació no tenim així, no som anglesos, som americans. Es diu molt lo de que els americans no tenen, si és que no tenen història, comparat amb nosaltres, no? Que tenen potser 2 o 3 segles. Vale, però... O què? No. Sí, clar. Una història molt més recent. Una història molt més recent, però pot ser que la reivindiquem més. La reivindiquem molt. La diferència és que som un estat. Igual ja no. Està clar, però jo he posat l'exemple, per exemple, de que molta gent pot conèixer el Tea Party de Boston, però... La declaració d'independència de les 13 colònies. Totes les pel·lícules americanes, el Washington... la pel·lícula de Nicolas Cage buscant la declaració d'independència per a buscar el tresor, però falta també una miqueta d'això. La sèrie de Jaume I no l'han fet encara, ni Netflix ni en apunt. Hi ha sèrie, ara, és que clar, ara parlarem. Jaume I l'anem a repetir molt. Ara parlarem. Jaume I és el nostre mite fundacional, podríem dir, del regne, del valencià, de tot. Sí, està clar. Perquè Jaume I... Jo, perdoneu que a vegades el que faré és simplificar un poquet per a jo entendre... Sí, no, això és així, vaig així. Jaume I conquista... unes terres islàmiques. Unes terres que eren islàmiques. 1238. Ahí se fa un forat perquè n'hi ha molta gent que se'n va, n'hi ha un hueco, no? I arriba gent de Catalunya, de les zones limítrofes. Del nord, dels llocs que Jaume I governava, que eren Aragó i Catalunya. D'on venia. I al principi no tenen aquesta vinculació, encara que Jaume I una vegada arriba funda el Regne de València, no? Funda el Regne de València, li dona unes lleis i li dona unes corts. I per tant, els interessos polítics... És fonamental per a després crear la identitat de... Jaume I la noblesa l'estava fent hibiri-hibiri. Els aragonesos. Sí, sobretot. No sol ser, però que estaven intentant... Aleshores el tio arriba així... A veure vosaltres. Ho fa per interès, realment. Si jo faig un territori polític nou, que és diferent de Aragó i Catalunya, jo poso les normes que vull. Llavors, les normes eren més favorables al rei que en Aragó i en Catalunya. Però això al mateix temps, com a conseqüència, fa que al final la gent que viu així veja clarament que no són ni Aragó ni Catalunya. I això, per exemple, és una diferència important en Mallorca. Mallorca no van tindre mai corts, d'acord? Els mallorquins anaven a les corts catalanes. Això fa que també, inclús avui en dia, els mallorquins se senten més apegats als catalans, d'acord? En canvi, així, ja des del segle XIII tenim les nostres pròpies corts, tenim clarament en el nostre marc mental que tenim una política pròpia, i això fa que catalans i valencians siguin germans, i a voltes no tant. Però sempre hi ha... Catalans i valencians siguin germans, vale? Ja està un poc... que n'hi ha molta gent. Sí, també hi ha el català... Ells diuen valencià jo me debe, no pot ser, i així respon en català, si no te l'ha feta, te la farà. Correcte. Així en la germanor. Però aquesta història política que hi ha darrere des del segle XIII fa que hi hagi diferències, per exemple, en la relació entre valencians i catalans i entre mallorquins i catalans, perquè són coses que han influenciat en com ha evolucionat la col·lectivitat valenciana. Per tant, per això és tan important també conèixer la història, per a entendre com som i què podem ser, perquè si no entens el que som, difícilment després podràs dir, mira, jo no anem cap així o anem cap... Però hem de conèixer-la, no? Com diuen en l'oráculo de Delfos, que dia, conócete a ti mismo? Penseu que els valencians saben poc de la història valenciana? De lo nostre. Per això, en este podcast s'ha acabat. Ja està, no, així ho resolvem. 10 hores, no? Que durava el podcast. Coneguem poc de la nostra història. El tenia Jordi Wild. Ha de ser. Jordi Wild tenia el rècord fins ara. Quantes hores tenia Jordi Wild? 24. A veure, jo sincerament crec que hi ha poc de coneixement, però hi ha molt d'interès. Hi ha molt d'interès. I se veu també en que els vostres comptes, el teu a Twitter, el seu a Instagram, tenen molts seguidors. Sí, tenen molts seguidors i que la gent s'interessa. I que el que dic jo moltes vegades, entre foto de tete i teta, tal, te fique jo una foto de la muralla, de la Torre de l'Àngel, de la muralla islàmica, tal. I parlem una miqueta de que la muralla
de la muralla y la gent se sorprèn. Però on està? En el Carme. No, està claro. en Ciutadella. Digo, home, clar, si la tens al costat de Serrano. I no sabem. I no saps res. I de vegades que fem també d'anar a caminar per ahí, que jo dic, anem a fer-nos la ruta, jo què sé, en Poblats Marítims. La de Poblats Marítims, Grau Canyamelar. I veig gent del barri i flipa. Claro. I tu, però tio, si és que és un goig. les bodegues les tenies així tota la vida, les gasanes les tenies així tota la vida, no són, bueno, és en teoria un edifici del segle XV o... Les drassanes són del segle XV. Molt boniques. Però no són del segle Tasteu això que està boníssim, Ah, no? Bueno, Són un procés. Són un procés Però- evolutiu. Vale, després primer- parlarem. Després No arribarem. Primer 14. Molt gust tots. Prova, per favor, això. Que sí, que la El magre prova, amb maqueta Vaig a dir-ho brutal. durant tot el podcast. Prova això perquè esteu... El magre. Vosaltres també, però veniu a tastar-ho perquè... El magre en tomaca. Magre. Vingueu així a la Lluna de València, que està molt bé. no m'he explicat al final lo de la Mira, Lluna de València. perfecte, anem No a per m'he això. explicat. La Lluna de València. Per què diem l'expressió la Lluna de València? Quedar-se que és com a la molt, Lluna de que és com molt poètic. És molt poet. Abans estàvem parlant de qual seria l'origen i creiem que seria un origen de que algun escritor i després segle XVIII, podríem dir, segle XIX. Però, a veure, és algo que jo crec que tot el món coneix, no? És quedar-se a la Lluna de València, la història... És que jo dic que tot el món coneix, però és que hi té una versió que no tot el món coneix. No, i lo de tot el món el coneix... No te cregues. Conta, Conta. vale. Conta la tradicional. Ixa frase sempre és molt optimista. La tradicional dia que, quan la gent arribava a la ciutat de València i s'havia fet de nit, pues, com a tota ciutat medieval, bueno, no medieval, a tota ciutat molt bé amurallada, pues, se tenia que tancar. Se tancava i la gent que no podia entrar a la ciutat en aquest moment, pues, seria quedar-se a la Lluna de València, en el riu Túria. En el riu, tal qual. Y ahí hay una teoría que le pega una altra rosca, que és que enfront dels Torres Serrans hi ha com uns banquets en forma de mitja lluna. Entonces, que com es quedaven a dormir ahí, seria que es quedaven ahí a la Lluna de València. Però encara hi ha una altra teoria, que no té a veure en esta, però que, perquè clar, aquesta teoria, per què la Lluna de València no la Lluna de Barcelona o de Madrid, si també tancaven les portes? Ja. No, pues, qualsevol ciutat emmurallada tancaria les portes, o Sevilla, o que siga. Hi ha una altra teoria que és que com València no tenia port fins al finals del segle XVIII, València no té platja només, els vaixells que arribaven s'havien de quedar, diguem que, no en port i no podien baixar, sinó que es quedaven allí a uns centenars de metres de la platja de València. I llavors, clar, havien de passar la nit a la lluna, mirant la Lluna de València. Ahí sí que brilla. És una altra... Clar, perquè està a la nit, estàs en la mar, és una altra teoria que, pues, clar, a altres ciutats sí que tenen port i pues, la gent podia baixar i podia dormir en la ciutat. En canvi, en València era molt més difícil fins que van fer el port. I no han parat de fer el port fins a l'actualitat. Ara ni en pleció, no? Ahí n'hi ha un punt important, el tema del port, de quan va València tindre port, quan, o sea, al principi sols un braç de mar, o sea, perquè València... Un dels ports més importants de... Jo m'estic avançant... Però el port va començar en el segle XVIII, o sigui, abans la gent venia perquè... Port com a tal, o sea, com a part, de tindre un port construït, perquè clar, si ens posem, el primer port el tindríem quasi on estan les Torres de Serrano. O sea, Ahí? Els romans ja tenien un port fluvial. Se remuntava el riu. El Túria es podia navegar fins a la ciutat de València, fins a la Ciutat Vella. I se parava ahí. Anaves ahí com si fos això Amsterdam. Però la ciutat de València en aquest moment també és que era una illa. No era... Era una illa? Per què? Hi havia un braç del riu que eixia i tornava al mateix riu. I el que quedava enmig és la ciutat romana original. Podríem dir que entrava per la plaça del Carme, el convent del Carme, per ahí, per Branqueries, més o menys, tiraria fins al Tossal, passaria per el mercat, arribaria quasi a la plaça de l'Ajuntament i Però ja... espera, per ahí n'hi havia aigua? Sí, i si vos fixeu una cosa molt curiosa, si aneu a la Llonja de València, veureu que la plaça del Mercat, la Llonja de València, té uns escalons. Sí, perquè ahí n'hi ha un turonet, un puig menudet, que era la illa originària, l'illa fluvial, perquè estava envoltada d'aigua. I ahí és on van fundar els romans la ciutat. Tu te fiques en la llotja, com diu ell, i tu veus que en la plaça del Mercat tira cap a baix. O sea, perquè el que tens davant està més elevat i tu, si estàs damunt de les escales, estàs més elevat. Aleshores, per ahí passava tot el riu. I girava en lo que seria la plaça, abans una miqueta de la plaça. Continua lo que seria la muralla islàmica.
Sí. Una illa fluvial, era una manera també de protegir-se. Clar, també al mateix temps, jo sempre he pensat que no ho van pensar molt bé, perquè que al mateix temps... S'està ficant els romanos ahí. Perquè clar, després, València sempre ha patit d'inundacions del Túria, fins que el van llevar en els anys 60-70. Perquè, clar, està tan prop i damunt en una illa fluvial, cada vegada que venia una riuada, pues, pum. Claro, o sea, la riuada del 57, la única part que no va a afectar sería el centre de lo que seria la vida antiga romana, la plaça de la Verge, la catedral, tot això es va salvar, però és que tot lo més elevat. Tot lo de més, o sea, la ciutat va que, o sea, el riu va recobrar el seu segon, l'altre braç i va fer fuà. Clar, per a que digueren, anem a llevar el riu. Va tindre llevem el riu. Va tindre que ser una bona. I se va pagar consellos. Però jo... Solució, llevar el riu. Jo m'he documentat, bueno, el nostre guionista s'ha documentat de que durant el segle d'or València no tenia un port, no era un epicentre comercial d'intercanvi de mercancies... Però sense port construït. El que feien els vaixells era parar, fondejar a uns centenars de metres de la platja, anaven en barcasses des de la platja de València fins als vaixells i baixaven. Imagina't si València era important, que sense tindre port volien vindre així. Clar. Muy Juego de Tronos, podríem dir. És que és una imatge que a mi sempre m'ha recordat a Juego de Tronos, de veure els vaixells ahí parats. Ens van atacar o... No, que volen comerciar. Anem a la barqueta, baixem coses i ale. Tota la feina que seria això, I en això jo crec que una cosa important és que València, la del segle d'or o del segle XV, va arribar a tindre aquest esplendor per una banda, per l'herència musulmana, agrícola, les hortes, l'horta de València, l'horta de Gandia, l'horta de Sagunt, totes les hortes valencianes, que això és una cosa única en el conjunt d'Espanya, vull dir, no, hi ha una horta de Granada, horta de Múrcia, però les hortes, que així és que Castelló, la Safor, el Morvedre, l'horta d'Alacant, horta d'Oriola, etc. Tot això és una herència islàmica que quan arriben els cristians de Jaume I ho agafen i tenen així uns camps d'una productivitat brutal. I per una altra banda, també el fet que Jaume I faci un regne de València amb les seues lleis, les seues fronteres, etc., fa que el regne de València, la ciutat de València, s'aprofite, diguem, era molt centralista, tot aquest sistema, i la ciutat de València vinguera la llana de Morella, les panses de la Marina, etc. I així, en la Llonja de València, era una espècie de borsa d'intercanvi de béns, i ahí intercanviaven els productes de tot el regne. Amb una riquesa i varietat espectacular. Que bo. Jo vull tornar a l'època fundacional de la identitat valenciana perquè no puc evitar preguntar-me per el tema de la llengua, no? Perquè al final la llengua és una cosa que fer córrer rius de tinta. Bueno, però la llengua és el que... I no sols de tinta. La llengua mos identifica, no? Però tenim una llengua comú, que és el valencià, que és la nostra, entonces ahí parla ben valencià, llavors, o com està la cosa? Clar, o sigui, els musulmans fins al segle XIII i encara després, quan Jaume I es conquerís, en la crònica del llibre dels fets, quan tu lliges com es relaciona Jaume I en els moros, en els musulmans que n'hi havia així, sempre necessiten el que es diu en les cròniques un torsimany, que és un traductor. Jaume I no li podia parlar a un musulmà o un andalusí directament, perquè aquell parlava àrab, s'havia arabitzat, parlava com tota la gent del nord d'Àfrica i que també parlaven tot l'Àndalus, com parlaven en Sevilla, com parlaven en Còrdova, com mostren tots els poetes àrabs, Ar-Rusafí, Ibn Hafadja, etc. En 1268 tots parlaven àrab. Han passat 500 anys. Clar, d'ocupació. En el 711. De colonització islàmica. I la gent que hi havia així, d'època romana i visigòtica, s'havia arabitzat també. Per tant, doncs això, quan arriba Jaume I, parlen àrab. Quan Jaume I expulsa una part dels musulmans, els que venen d'Aragó, venen de Catalunya, venen aproximadament un 30-35% d'aragonesos, un 60-65% de catalans. I madrileños no van a... Madrileños en aquell moment no. Després, si vols, parlem dels madrileños, perquè ja en el segle XIV ja estaven ahí tocant un poc a la porta. Estaven esperant-se per a després. Estaven pensant, quan estic a Coco Loco, ara és la nostra. Exacte, quan monten a nieve, ara. No, però en aquest moment inicial, doncs, això, que gent d'on governava Jaume I, aragonesos i catalans. Venen una majoria de catalans i, com en qualsevol lloc on va una majoria
d'una població que té una llengua, s'acaba parlant eixa llengua. Correcte. Igual que avui en dia, si hi ha un 65% més o menys de castellanoparlants i un 30% o 35% de valencianoparlants, si arribem, doncs, en un futur acabaran tots parlant en castellà. Estem fent força perquè el valencià se Estem quede... fent podcast en valencià. No volem parlar Sí, no molt volem parlar de futur, simplement de la història. Molt d'això, però bueno, sí. Així estem fent-lo en valencià, ¿vale? Perquè és la nostra llengua i ja està, no té més història. Pues, bueno, la qüestió és això, que quan van arribar, com hi havia una majoria poblacional, pues, al final s'acaben anivellant i, de fet, el fet que parlen valencià amb este accent, que és més paregut a la gent que parla en Lleida o en Tortosa, que és també on s'ajunten els catalans i els aragonesos. Ah, sí? Clar, en Lleida també va haver molta població aragonesa, però una majoria catalana. Però sí que parlen el que es diu un català occidental, que és un parlar molt paregut al nostre, pràcticament idèntic. El que passa és que així, en consonància amb aquest desenvolupament d'una identitat col·lectiva valenciana, que al cap de 4 o 5 generacions ja comencen a dir, ostres, mira, sí, m'abuelo venia de Catalunya, m'abuelo venia d'Aragó i parlava aragonès, però jo ja parle el valencià, que ha sigut la llengua majoritària, i comencen a dir-li valencià. Perquè n'hi havia variacions suficients com per a dir això No, en valencià. I sobretot perquè, no tant per la variació, sinó per una qüestió identitària. Identitària. Identitat, ells són d'ací, de la terra esta. Jo parlo com el de Tortosa, però ell està dins de les fronteres de Catalunya i jo estic dins de les fronteres de València. Llavors, ja no des del principi, però pràcticament des del principi, un segle després de la conquesta, en 1346 tenim el primer esment a una que diu que son pare parlava valencianesc. I a partir d'ahí, per exemple, de Sant Vicent Ferrer, un de les figures capdals de la nostra història, hi ha molts testimonis que diuen que a finals del segle XIV, començaments del segle XV, parlava valentino seu catalano. I la gent ja parlava valencià o català, perquè és un moment encara que està definint-se, però ja ha aparegut la paraula valencià i a partir del segle XV sí que amb aquest segle d'or, en què encara hi ha més identitat col·lectiva i més identitat política valenciana, directament s'abandonarà dir mai a la llengua català i se dirà valencià com ha arribat fins als nostres dies. Clar, de tot això també són molts dels problemes de que quan en el segle XX o el segle XIX es diu, val, és la mateixa llengua, com li anem a dir? Uns diuen només català. Els valencians diuen, hòstia, és que portem 6 segles per dir-li valencià. Podria haver sigut valencià, clar, efectivament. No, dos noms en la mateixa llengua. Això passa en moltes llengües. Neerlandès, flamenc, asturià, lleonès. Llengües amb dos noms al llarg del món n'hi ha, i no passa res. La gent llavors et diuen, no, i entonces per què al castellà no li diem Rioja? No, és que això no ha passat mai. A Rioja mai li han dit Rioja al castellà. En canvi, sí. Llavors hi ha una sèrie de causes històriques que fan que tenim una llengua, li diem de dos maneres i mos hem de respectar entre tots. Però entonces... Mos hem de respectar. El problema és que no mos respectem. A veure, Patxi, tu què penses sobre este tema? No, és que a mi és un tema que no que sé que és polèmica, que a la gent li molesta, no sé. Vale, pues... Jo també vull dir que jo, en la meva pàgina moltes vegades la gent me diu, per què no fas el contingut en valencià? Per què no tal fas el contingut en valencià? Però jo tinc que dir que jo, per exemple, Tu parles valencià perfectament? Jo parlo valencià perfectament. Però tu contestes en valencià, perquè no me dona la gana. Però no, jo no dic mai a la gent perquè no em dona la gana. Jo tracto d'explicar que jo m'he criat en casa dels meus pares en castellà, en casa dels iaios, en el Canyamelar, que no el Cabanyal, en valencià, però a l'hora d'escriure, jo perquè moltes vegades jo faig els posts, les coses d'Instagram a volapluma i ràpidament, tal qual, i si les tinc que traduir 2 vegades o passar, me costa una miqueta més, estic fent l'esforç, ¿vale? Últimament està fent molt més contingut en valencià. És un rotllo que nosaltres posem subtítols en castellà. Vaig a fer-ho també, ¿vale? Lo de subtitular en valencià és que és una moguda, perquè... No ho pilla el CapCut el CapCut de valencià. La gent pensa que jo poso subtítols en castellà, però jo no poso subtítols en castellà, es posa una maquineta. Què passa? Que quan li dic, posa-los en valencià, la maquineta fa... No. Tot arribarà, d'ací un any o dos, això estarà bé. Per a mi em fa il·lusió el tema de la llengua, a mi em va passar, i em vaig sentir molt ignorant, perquè quan vaig anar a la part del sud d'Aragó, de Matarranya i tal, i veia que parlaven català, i jo recordo a la meva dona dir, hòstia, n'hi ha molta, anava a dir molta immigració, n'hi ha molta gent així de Catalunya que... No, i eren ells. I jo li dic, perdona, però jo penso que són gent d'ací, Hasta que vas tindre que preguntar, dir, però... En la franja d'Aragó, entre Catalunya i Aragó, però és en Aragó, el Matarranya, i fins al nord, fins al Pirineu, parlen català i parlen
valencianat, o sigui, parlen a la manera nostra, parlen a la manera de Morella. Dic català com a llengua comuna. Vull dir, però sí, estem parlant ahir i dic, no, jo pensé que són aragonesos, sí. I ho vaig descobrir fa Les llengües s'han alguns d'unir, anys. no han de dividir, això és lo important. Correcte. La llengua mos unisca. Que no hem de crear odi contra les llengües. Cadascú que parli la que vulga i La que vulgui, ja està. cadascú la que vulgui, ja està. Menys Ens respetem contra el entre tots. No, això... Però estàvem comentant abans... En este counter de jajajers, madrileñofobia, no. Guiño, guiño. Guiño, guiño. ¿Vale? Sí, no sé si parlar jo, que tinc rabo en la boca. Ajá. Vale, dilo, Però- dilo claramente a cámara, para posarlo en el titular. Tinc rabo a la boca. Tinc rabo en la boca, de veres. Ai, Que està boníssim. Molt cunyat, Bueno. això. Està molt cunyat. Molt cunyat, aquest xiste. Els nostres acudits, Quatre tíos, tal... Bé. el nostre humor, en Patxi no dona pa més. Gràcies. Qué buena combinación, me estoy dando cuenta. Qué buena Muy combinación Bertino es parlar Osborne. d'història amb cervesa. Amb cervesa. Historieta i cerveseta. Ell i jo mai ho havien fet. Beers and here, history. mai Mai ho hem fet, com en el rabo en la boca no... No, Quan continuem, parlar en cervesa i parlar Beers d'història. and history. A la millor a partir d'aquest podcast fem un podcast paral·lel i que es diu Clar. així i ja està. Beers and History. Perquè n'hi ha moltes coses que parlar. Sí, de Salseo. Jaume I va tindre 15 fills i 10 amants. Sí, 15 no, més, 18 per ahí. Follarinet, era un Sí, follarinet. era un Jaume I. conqueridor de terres i de amors i de marios. cos. Bueno, era més per la Mira, força, però... m'ho has posat Sí. votant la pilota. És que jo he vist un cronista de l'època que va dir... Parlava aixina de Jaume Claro, I. perquè és que, ojo, Bernat Esclot. Diu. Era alto y ros. Fue el hombre más hermoso del mundo. Sí. Era un palmo más alto que el resto y muy bien formado y perfecto en todos sus miembros. Tenía un gran rostro sonrosado y fresco, la nariz larga y bien recta, la boca grande y bien dibujada, y dientes grandes, bonitos y blancos que parecían perlas. Y ojos verdes y bonitos. Bueno, y continúa, ¿eh? Y pies largos y bien formados y calzados con elegancia. Y un pedazo de chorra... No, esta no. Però sí, el seu diuen que cronista, era- el seu diuen que era cronista estava gran. enamorat d'ell. Diuen que era gran, sí. I era gran. Era el tot i ben format i tot això. O sigui, que era un conqueridor, entonces... Va tindre 15 fills. Més de 15 fills. Més de 15 fills? Va tindre dos dones. De fet, en la crònica conta, en la primera dona el van casar en 13 anys. Ell tenia 13 anys i ella 20. Sí, perquè no tenia... Clar, Que sol ser al revés, no? Més que la xica salga jove o això dona sí, igual. depèn. La qüestió està en que... també de qui té el poder. Sí, depèn Clar, o sigui, de l'aliança matrimonial. De l'aliança, Però ell, fins als 14 anys, legalment no podia tindre relacions perquè és la majoria d'edat en les lleis aragoneses, als 14 anys. I llavors en la crònica, el tio, quan ja tenia 62 anys, se'n recorda de dir quin any vaig passar sense poder tindre relacions amb la meva dona. O sigui, imagineu lo calent que era este home. Com aquell dia que jo no vaig berenar, que també ho vaig passar fatal. No, a Hosti, veure, tu ja- quin any sense... Quina vesprada sense berenar. Que l'únic que pensava era en pegar un nano. És que... A veure, s'ha de dir que Jaume I, com a bon rei medieval, era un fill de puta. Era habitual això, no? Era... Sí, tots eren sanguinaris, genocides, masclistes, menjaven molta carn... Menjàvem molta carn. Sí, això era un signe de poder. o sigui Això que- mos morien de gota, tenien malaltia de gota, era com sí? tot Per lo què? més masculí, lo més això que hem Per heretat. abusar de tot. Però era el nostre fill de puta. És el nostre. Perquè, clar, Jaume, dins de fill de putes- Jaume, eres el nostre fill de puta. Home, Molt bé. si no, no serien valencians avui en dia. Entonces, bueno, Claro. va fundar el Regne de València. Molt Kissinger t'ha o sigui, quedat. volem, a Jaume I el volem. O sigui, Volem així a distància, però... Mira, Jaume I tenim una... No, tu vas pel carrer de València i tu li preguntes a una persona dis-me 3 reis de València. I te diuen Jaume I i ja està. Jaume I? No, jo i seria un d'ells. Jaume segon. Jaume II, claro. Existia? Segon estava, no? És que és com el mite, La celebrity la i València. celebrity. Sí. Le posem un drac damunt del cap i
mai va portar un drac damunt del cap, però... Vale, així tenim clip. Jaume I sempre se la representa amb el que porta la corona, no? El casco. El drac Clar, alat, però- sí, la cimera es diu. Sí. El drac que hi ha en el cap. El casc. A veure, Jaume I sempre se representa... És més, té una rotonda ahí, una rotona redona, no? Rotona, Sí, com es diu en valencià? Sí, redona. Una redona ahí. Redona té diuen una a Gandia, redona ahí jo li en dic Valenci- rotonda. En Aragó, al principi de l'Alameda, que n'hi ha ahí un casc, és que també el casc alat de... Bueno, el casc alat no, el casc del drac Sí. de Jaume I, Sí. però no és veritat, no portava, és com les banyes en els vikings, en els cascos de Ah, que vikings. diuen Jaume que I no. portava el casc net. Sense era res. Menos és más. Però bueno, però mola més. I després va... Bueno, després... Per el cerimoniós, el seu rebesnet, en el segle XIV sí que hi havia la moda de posar-se un animal mitològic en el cap, i per el cerimoniós va dir, pues jo en tria el drac alat, que representa l'apocalipsi, un dels 7 caps, un dels 7 caps del drac de l'apocalipsi. Va pagar una bona skin, ahí va pagar una bona skin i va dir un drac. I a partir Ja, d'ahí pues, ja, pues clar, després, retrospectivament, la gent dia, quin és el símbol del rei d'Aragó? El drac alat. Pues Jaume I també el duria. I qui és el rei d'Aragó? Jaume I. Jaume I. Aleshores, drac per a Jaume I. I del drac alat ve el ratpenat. L'escut del València és aixina gràcies a Jaume I. És que estan totes bandes. Ja. L'escut del València de futbol o l'escut... Ve d'ahí el símbol Claro, pues un altre rata clip. penada. Ara, el nostre símbol, la rata penada, d'on ve? I després se crea Ahí. una... Espera, no, però com som... És que busquem els clips. Busquem els clips. Clar. El nostre símbol valencià, el rat penat. Per què? Per què? A veure, el rat penat... Bueno, si vols... Bueno, el rat penat, la qüestió és, com hem dit, vale, que realment el drac no el portava Jaume I, sinó per el cerimoniós, però la retrospectiva, el mite fundacional, que tot el derivem a Jaume I, vale, després evolucionar el drac a un rat penat, Sí. i després nosaltres agafem i diem que el drac penat va ajudar en la conquesta de València perquè va avisar a les tropes valencianes quan estaven assetjant, estaven en les portes de València, Sí. okay? I que van iniciar les tropes musulmanes a atacar al campament valencià de Jaume I, Sí. i que un ratpenat. va avisar. eixir. Això és llegenda total, eh? Sona un poqueta... Llegenda total, però va eixir i es va estavellar contra un tambor de guerra i aleshores les tropes cristianes que se van guapa, levantar no i, coneixia hòstia, aquesta. que ven en tot el món, que ve, tal. I lo millor de Guanyaren. tot és que damunt deien que un cronista àrab, musulmà, va dir que fins que un drac penat estiguera sobre el cel de València, València seguia fidel a l'islam. La volteta va fer que el Ratpenat. ens ajudara a conquistar la ciutat. Però clar, o sigui, el ratpenat no és d'època de Jaume I. El ratpenat és una evolució Però del molt, drac alat de Pere Cerimoniós que a partir de finals del segle XV, començaments del XVI, si tu mires les imatges, els gravats, els escuts, veus com va evolucionant de drac alat a ratpenat, perquè s'assemblen una miqueta. Per què va triar Pere Cerimoniós el... Home, per què posar-te un drac? Home, Un drac és al molt cap, molon. perdona? Hòstia, això No, és- és que un drac sí, però una rata penada... No, però i no es va posar la rata no, penada, no, això ja és una era un evolució drac. posterior. Ah, quan ha evolució. arribat... Però, i la rata penada... M'he perdut. I la A rata veure, penada quan ha... Pere Cerimoniós... Perquè estem d'acord que la rata penada és el nostre símbol i jo ha mort amb un València i tot, però és un bitxo feo. És un bitxo Bueno, el feo. drac escolta, alat molt o sea, bonic, no? El que passa que té més presència, no? Batman, jo què sé, està guai, la rata. Però no, simplement Penada. perquè els mateixos que l'utilitzaven en escuts, en portades de llibres, etc, van interpretar que el drac alat també podia ser un ratpenat, perquè hi ha tota una història bíblica de la fi del juí final, en què està el drac de l'apocalipsis per una banda, però també està el ratpenat que vindrà a menjar-se tots els mosquits que són els pecats del món i llavors farà que tot el món visca després en el cel, etc. És un Vale, poc o sigui, d'història ve bíblica. per ahí. Però hi ha una evolució posterior entre l'edat mitjana, entre el segle XIV i el segle XV, i després, durant l'època moderna i l'època contemporània, s'utilitzaran els dos. El drac alat per una banda, i el podem veure en molts monuments de València, i el ratpenat. I de fet, així lo interessant és que, clar, estem parlant que era el símbol dels reis d'Aragó. Si tu te'n vas a Saragossa, o a Barcelona, o a Palma, veuràs molts monuments en què també tenen el drac alat, o a voltes el ratpenat. Però en el segle XIX i el segle XX,
els valencians digan que mos el vam apropiar. Val. A través de tota Ostres. una sèrie de romàntics, etc, van dir este símbol i es va quedar exclusivament valencià. I actualment el dracalat està en l'escut de la Generalitat, el rapenat és part de molts escuts nostres, etc. Ja no s'entén com un escut o com un símbol de la corona d'Aragó, sinó que s'entén com un símbol pròpiament valencià. Correcte. Per molt que le pese a Warner i que... I a Batman. O a DC. I a Batman i a DC i estiguen ahí tractant de fotre al València. La demanda judicial, que esta camisa, esta samarreta o ese merchandising se pareix molt a Batman. I que el nostre abans, pregunteu a Abans, correcte, pregunta-li a Vicent. podien contractar per a tractar de guanyar el juí. No, i crec que ja el van guanyar, van arribar a un acord. Mira, que el va nostre ve... Sí, va guanyar el nostre ve de València. molt abans. DC, toma. El nostre ve de molt abans. Batman, toma. Però jo no sabia que s'havien creat. Sí, DC va crear a València, sí. Sí. Perquè el Però merchandising va agarrar un símbol que, clar, no era l'escut del València, sinó que era ja com una evolució i sí que s'assemblava al de Batman, però Sí que escolta, tenia jo tinc un rapenat en el meu escut. Podré I en la també nostra història. fer derivacions. El nostre va abans. Clar, però moltes coses que ens envolten, això tenen una història llarguíssima i moltes vegades no sabem per què ni d'on venen. I tornant a Jaume I, que hem dit que, o sigui, perquè això que es diu que venim, no? Venim de Jaume I, pues a lo millor sí que pot tindre una base científica històrica, no? Perquè si vas parcir molt la seva sement... Va ser el primer valencià, Pues, per això el primer. Per molts, Jaume I. Jaume I, molts tenim no? sang de... Per això són guapos, són guapos. A veure, però és lo típic, no hem canviat tant, eh? Les monarquies d'avui en dia també tenen molts fills a fora del matrimoni, els cuiden, els col·loquen, etc. I lo curiós de Jaume I és que sabem moltes, va estar en Violant d'Aragó, que es portava prou bé dins de les amants que tenia tot això. Violant d'Aragó... Això era normal en aquesta època. Sí, però Violant Violant d'Aragó s'ha de dir que quin nom va més xulo, morir Violant. molt jove, va morir en 35 anys, perquè va morir al desè fill que va tindre. Clar, Al desè. les reines És que moltes- estaven per a tindre fills. I moltes mares morien en aquella I època. els 10 fills ja va morir la 91. pobra. Però Jaume I sabem que va tindre amants. Violant d'Aragó era hongaresa, però va tindre amants aragoneses, catalanes, castellanes, navarreses, i fa poc es va saber que va tindre un amant d'un pim-pam de 3 dies en Alcira. Una dona que li diuen Ginesa, això va ser un descobriment meravellós. El tómbola medieval, este. No. A mi tot això me pilla de nou. Pues Stefano Cingolani, un historiador, va, de sobte, al cap de 9 mesos de que passa Jaume I per Alcira, apareix una dona en la cort reial, diu, mira, porti açò, és un xiquet, te'n recordes fa 9 mesos quan vas passar per Alcira? I sabem pels documents que efectivament el Jaume I va estar en Alcira aquests dies que es dia. I van criar la xiqueta en la cort. El van acceptar. Sí, Ah, sí, el van acceptar. i el van fer abat de Montaragó i tot, va ser ambaixadora a Anglaterra. La dona va continuar, va ser dona d'un carnisser, va continuar al Alcira la seva vida, sempre amb rentes reials, rotllo Corina, fins a la seva mort. És el nostre... Del També, Cira. bueno, el nostre Julio, no? Els memes de Julio que es fan ara, que Julio venen Iglesias, ja, correcte. de Julio Iglesias, deurien de fer també. Jaume el Conqueridor I lo també. sabes, memes de y lo sabes. Si lo sabes. Soc ton pare. Bueno, I lo sabes. anem enseguida amb els germans. Vull fer dos cosetes més de Jaume I que me fan gràcia. És que Jaume I també va conquerir Múrcia, però Ah, això correcte. no se sap res. Sí, Va conquerir però- Múrcia també. Va conquerir Múrcia i Múrcia- va dir Això, i pa vosaltres. Estàs parlant Pa raro. vosaltres. Li va fer un No favor al t'espero. seu gendre. Alfons Sí, de Castellà al seu no, gendre. estava acordat ja, I també. li va dir, per favor, que se m'han revoltat els musulmans. I va anar Jaume I i va dir, te ho torna a conquerir i pa tu. Hauria És sigut una una mala llàstima paraula. perquè hagueren parlat valencià Però és que, de fet, que Elx, Alacant i Oriola siguen valencianes avui en dia té molta a veure en això. Perquè Jaume I el que sí que va fer va ser, jo t'ho torne, però deixa així molta gent de València. Sí, veritat. I al cap de 60 anys el net de Jaume I va dir, ui, mira, si així viu molta gent dels meus. I va conquerir aquesta part, a Alacant, el Oriola, i per això també hi ha una diferència actualment en com som els valencians fins al Coll i Biar i com som més cap allà. Com tots sabem, d'Alacant, el Oriola, doncs n'hi ha menys valencianitat, Sí, n'hi ha total. més llengua, hi ha una valencianitat diferent. Això és que té arrels en Sí. una època tan llunyana com la de Jaume I i Jaume II. O sea, tot pots tirar. Tot de la Té història, una no? xicoteta explicació que siga que... Pues, passem a un altre personatge nostre. Una... Ausiàs- Ausiàs. Ausiàs- Anava a dir, parla Vol- molt d'homes, alguna...
Que teníem dones ahí per a parlar també. Voleu parlar de dones? Parlem de dones, sí. Clar. Parlem de... no, però No, és que això són més actuals. Hemos dit mal, Estem ahí. Hemos dit mal, No, perquè però les hem deixat per Volem després. fer un clip perquè es parla molt de personatges històrics Clar, són masculins, és més veritat. actuals. Però volem parlar també de personatges històrics femenins de la història valenciana. Sí, però volem parlar, d'Ausiàs Marc, que jo que sóc de Gandia, vale? Però- Jo sóc de Gandia. Però n'hi Però ha dubtes. N'hi ha Clar, o dubtes, sigui, el no? Marc va néixer en València. A veure. Va néixer en València, ja ho Passa que sé. son pare era de Gandia. Però però se diu que... Vale, sí, ok, és de veres. Va néixer a València, això ho sabia. No, i l'acord ducal de Gandia, tot això va ser el Però bressol no, és que si parlem, perquè anem a parlar d'Ausiàs Marc, anem a de parlar dels Borja, pues, Gandia, no? Que jo... A mi me fa gràcia esa gent, esos guerrers, després escriptors. És que, Claro, pues això, Ausiàs Marc... M'agradaria avui en dia un coronel que fora poeta. Y de repente, sí, un coronel que te fa un llibre com... O sea, I tenia que decidir-se, no? O sigui, tenia el cor dividit entre l'amor i la guerra, eixa dicotomia. clar, però és que no va seguir a soles també, el Jordi de Sant Jordi també. Sí, Jordi Sant va Jordi. ajudar a conquerir Nàpols, al magnànim, i després, escritor. O sea, Escritor, i es va dedicar... Bueno, conteu-nos què podem contar d'Ausiàs Marc, per què és tan important per a la literatura o per a la història valenciana Ausiàs Marc? Bueno, és un dels poetes medievals més importants de tota Europa. És a dir, va De tindre tota Europa. de De tota tota Europa. Europa. Va tindre difusió per tota Europa. és que o sigui, tenim que tenir en compte que en ese moment el regne de València era de los més... era top. Celedor. Estaven en el top en... No sé si el centre d'Europa, però que per això que en ese moment eren la New York del Mediterrani. Del Mediterrani. I una cosa importantíssima d'Ausiàs Marc, és el primer poeta que comença a escriure en valencià. És a dir, els anteriors, Jordi de Sant Jordi, que es van conèixer i que van anar a la guerra junts, allà a Còrsega i Sardenya, tot això, escrivien encara en occità, en provençal. Escrivien a la manera dels trobadors. Ausiàs Marc va ser el primer que va dir jo ja, deixeu-me ja de provençalismes, deixeu-me d'occità, vaig a fer el meu. Conforme parle, que és un valencià diferent al nostre i que encara ens costa d'entendre, però... Bueno, tu llitges a dia d'avui els seus versos i més o menys... Depèn. A mi hi ha un vers que m'agrada molt, que es diu simplement en valencians la velledat mal prova. Jo crec que és cert, que mos prova malament fer-nos vells. No, sé que és universal, però no sé, valencians crec que ens agrada tant la jovialitat, això, fer-se vells. Molt d'esmorzar. I ell va tindre molta influència en la literatura, però també en castellà, no? El van traduir Van traduir com a 20 idiomes. posteriorment. Sí, no, i primer això al castellà i sempre després els poetes posteriors castellans tenien com un referent a Ausiàs Marc i després també en la poesia moderna, la nostra llengua, ara, per exemple, per a Estellers, un dels referents és Ausiàs Marc. Per tant, sí que n'hi ha una línia I jo crec que ens enllaça. per als intensitos d'avui en dia també. Oh, foll amor. El que diu, no? Oh, foll amor. Jo crec que també, bueno, no sé. Va ser el primer romàntic que escrivia en plan loco d'amor. Però molt intens, Molt intens. El primer intensito, intensito va ser Ausiàs Marc. A mi m'agrada molt la història de Robert Archer, que és un hispanista, bueno, un valencianista en realitat, perquè és un va ser catedràtic, ara està jubilat, va ser catedràtic del King's College de Londres, i és un dels principals experts en Ausiàs Marc. Ell va vindre el típic viatge de quan acabes l'institut i abans d'anar a la universitat, en l'any 63 o 64, va agarrar la motxilla i se'n va vindre a Espanya i va començar a baixar per Catalunya, València, i va estar un estiu collint taronja a Borriana. I ell portava un llibre de Gerald Brennan, un filòleg anglès, i apareixien uns versos d'Ausiàs Marc. I hi havia un poema que començava «Lo jorn a por de perdre sa claror», que és «El dia té por de perdre la seva claror», es va obsessionar amb eixa poesia. I després, quan va tornar a Londres, es va apuntar a filologia, va fer la seva tesi doctoral sobre Ausiàs Marc i bueno, ha fet les dues principals edicions que hi ha sobre Ausiàs Marc, les ha fetes un anglès. Sí. A partir d'eixe vers que s'havia escrit fa 6 segles i que continua petant-li el cap a la gent en l'actualitat. És típic això, que els anglesos mos estudien, ja no són només València, no? Espanya. Sí, hi ha hispanistes. Americans també, molts hispanistes. Bueno, el Sorolla que va fer les visions d'Espanya les va fer per encàrrec d'un americà.
estava enamorat. Ja veus. I la vida amorosa d'Ausiàs Marc també era També, intensa. un altre follarinet. Era... Jo ahí no ho sé. No tinc ni idea. Sí, diuen que sí. O és n'hi ha un poquet de mite, ahí. A veure, n'hi ha fins i tot males llengües, perquè n'hi ha un document que diu que... El licor del paraíso, volem parlar d'això o què? No, no recorde com era el document, però que deia que se'n va anar en un massip, en un mosso de no sé què, a partir d'ahí van dir, va tenir una aventura amb el xicón eixe. No, això no. En principi, el document diu simplement que va passar uns dies per ahí i ja està. Però sí va tindre moltes dones, relacions tempestuoses, relacions molt intenses, etc. No sé si casat o sí casat amb la germana de Joan Martorell. De Joan Martorell. Estava tot... Eren cunyats. Tindrien uns sopars de Nadal meravellosos entre Martorell i Ausiàs Marc. I no es portaven... N'hi havia bif en Joan... Va haver bif. Sí, perquè no pagaven el que tocava pel matrimoni. Per lo que es diu la dote. Sí, sí. Pues, va haver hòsties. Lo del licor del paraíso, això ho heu sentit? Perquè és que és una cosa que me pareix increïble. I jo no sabia si comentar-ho. És una llegenda tot. Però tu has sentit? No. Això ho he tret jo d'un article, a més, del Levante. Està en Google, o sigui, que és veritat segur. Que diu que en 1424, a la volta d'unes campanyes en Còrsega i Cerdanya... Això és veritat? El tio va tornar... Era un poeta i caballero. Claro, ell tornava de la guerra. És verídic que Ausiàs va tornar a les guerres de Còrsega i Sardenya i el tio estava molt preocupat perquè no trempava. Perquè no trempava? Perquè no trempava. I el tio dius, hòstia, no, perdona, que jo tinc que ser... Ausiàs Marc sempre trempava, jo crec. Pues va tindre, es conta la llegenda i que va estar el metge... Bueno, espera, que igual quan va dir en valencians la vedelledat mal prova, ho Ah, va dir ahí perquè no estava tenia jo Viagra pensant, medieval. Per ahí anava la cosa. Però ahí era jovenet, ahí tenia 24 anys. Però bueno, perquè havia agarrat unes febres, o sigui que no era una cosa pues, que saps que tenia una malaltia i va optar per recórrer al cèlebre metge Arnau de Vilanova, que després de palpar-li el fetge, observar-li l'iris dels seus ulls i realitzar-li introit anal, li va dir... On has llegit això? Però si Arnau Vilanova diria que estava mort. Ai, Diria no, estava segur mort que Arnau. Pues un altre metge, jo. Un altre metge. A la Wikipedia. Pues el metge de capçalera, en este cas, de Beniarjó. li va dir, no crec que hi hagi remei pels vostres mals, el meu senyor. Si pot ser, podíeu provar d'enfortir-vos amb suc de taronges. I ell va dir, vale, suc de taronges, però puig a la posta, i se va fer alquimista i se va tancar envoltat de l'envís de matrassos i retortes i va realitzar centenars d'experiments mesclant el suc de taronja amb varietats estranyes d'ingredients i coses, fins que a la fi va trobar la fórmula que li va fer famós. I el resultat va ser aquell elixir que ell va batejar com a licor del paraíso. I què feia el licor del paraíso? Què feia? Que no sols li va curar les febres contretes en el lupanar, sinó que va comprovar en carn pròpia que també afavoria les potències del seu membre viril. És igual de veritat que el ratpenat damunt de Jaume I. Que ajudant els cristians. Jo no li doné tampoc. No, ja... No, és un fake. Cazadores de mitos. Però és que ja dic que te l'ha agafat, que Arnau Vilanova, i n'hi havia tarongers, però aquesta taronja no es menjava en aquella època. És que damunt això... La taronja valenciana ja moderna és del segle XVIII, que tenen amargues. Ells en seguida... És una història hasta la gafa. És que això, la taronja, el cultiu de la... O sigui, que no, Però hi ha rumor de que la taronja tal com la termina... No existia encara. N'hi havia tarongers, però una taronja amarga que no es prenia, no menjava, tenia altres usos. Era decorativa de l'època del... La taronja com a aliment o com a... Però segle XVIII. Posa així que es va convertir en la beguda oficial del Palau Ducal de Gandia. Clar, esborxa li donaré a tope això. El licor del paraíso, que feia tot el món anar més calent que el tio la tela. Bueno, parlant del paraíso... Llegendes, perquè la història també està plena de llegendes. Parlant del paraíso, què vos pareix? Yes, bocadillos, ja. Entrepans, per favor. Anem a aplaudir, perquè mira com arriba. Vinga! Com arriba. Què tenim ahí? A veure, vaig a manejar-les un poquet, Fer, per a que s'escolte a... O què? Sí? A veure que hem demanat lo de la casa, Tu explicaràs. I sé pa qui és. Faves en embotit? Doncs vinga, Alexis, que jo crec que això és el que... Tenim el llauraor d'ací de l'Horta en tomata, en tortilla i pernil. Ojo! Ah, pues! Vols per tu? Vinga, va, per a mi.
Llauro per així. El de cavall. El de cavall és el que Ah, més que és. listo és, ha vist. No, jo l'últim. Un clàssic, eh? Un clàssic. L'últim és el premium. Ah, mira, veus. És ternera en formatge de cabra, ceba pochaeta i mostaza. De categoria. Mostaza antigua. Perfecte. Antigua, perquè està Sí, guap, perquè Moltes estem... Clar, parlant d'història. Adéu. Bon profit. Molt bé. Moltes Gràcies. gràcies, Isidro. Que crac. Quin nivell. No, res. Ara Què ves esmorza? hem parlat del Xasmarc, ara seguidament I el pa. parlarem Val. de Sant Vicent, de Sant Anem a Vicent fer una Ferrer. pausa i tornem a... Parlarem de Sant Vicent Ferrer, que deu ser perquè parlarem de Sant Vicent Ferrer, que n'hi ha moltes coses que parlar. Anem a menxuscar. Adéu. Vale, pues, ¿habeu esmorzat bé o què? Que Categoria. Molt espectacular. Jo encara no he acabat. Molt bon puesto. Sí, no, així s'esmorza de categoria. Això Jo no havia vingut mai a esmorzar així i repetiré, segur. És no un havia lloc- vist. és un Vingut a lloc dinar, famós, a sopar. És un lloc famós pels seus arrossos, però és veritat que s'esmorza molt bé també. El pa molt bo. S'esmorza... I en un lloc idíl·lic, l'Horta Correcte. Nord. L'Horta Nord. Anem a lloc continuar parlant de guapet. celebrities, Jorge. Celebrity, Sant Vicent Ferrer, com vos havíem promès que parlaríem de Sant Vicent Ferrer. Els seus miracles. Coneixeu els miracles de Sant Vicent Ferrer? Quants miracles diríeu que va fer el nostre senyor Cristo? Vicent pot tindre un número. Més d'un miler. Van fer una enquesta quan... Documentats, clar, no, però documentats, Cristo Nostre Senyor... Jesucristo. Cristo. Jesucristo, Hòstia, Cristo. Més de No. 30, més de 30. Més de 30. Cristo. Sant Vicent. I ara va No, Sant estem Vicent. parlant- Ara va Sant Vicent. Està fent Vull una comparar, comparació. vull comparar. Ni comparació, què vols? En comparació. A veure... I Sant Vicent Ferrer, que ja s'ho saben, ja sé que ja s'ho saben. Cristo puede a Sant Vicent, eh? Més de 1000. Vull dir, Com? Cristo puede a Sant Vicent. És Cristo més pot? poderós. És més Clar, poderós. perquè va Vicent- fundar la religió de la qual Sant Vicent era Correcte, és de seguidor. veres. Però a El que nivell passa de que a miracles... milagres, pues... A miracles. A nivell de miracles... Sant Vicent se va flipar un poc. Sant Vicent era el Messi dels miracles, això no n'hi ha cap dubte. A Sant Vicent n'hi ha un moment que li diuen Sant Vicent, ja no pots fer més miracles. Ja està bé. Ja està bé. A veure, conta. O sea, a Sant Vicent li diuen, tio, és que als teus sermons, o sea, tu vas a predicar per ahí i és que la gent va a veure el miracle. Era un influencer, no? De Era, la... Que la claro. gent arribava Revolucionava a la la plaça del gent. mercat i la gent, Sant Vicent, el miracle, ja calla, miracle. el miracle, el A un miracle. miracle. El miracle, tal. I I el prior de Dominics va dir... el Ja prior està de bé. Dominic le diu a Sant Vicent, tio, que ja, mira, ja està bé, tens que parar de fer miracles. Conta que quan estava predicant en Barcelona, el tio, en una d'ells, ve a un albañil que es cau d'una escala i el tio... Pa! Sempre faig, quan conta aquesta història així, no sé si és... Feia el soroll de... Pa! Com el mago pop. Clar, perquè seria que pràcticament li seria com un reflex, no? Ai, que se cae. Però és que tal... Ai, Ahí Faig el milagre o no faig el milagre, me cago en la mano. que va fer el miracle Sense voler, el va fer i sense va voler. parar ahí i la gent, però baixa'lo, tal, I igual. se m'anarà a preguntar al prior, I escolta, el puc salvar o no? A veure, jo no puc, ja, això ha sigut sense voler. Però jo ara, per a baixar-lo, tinc que anar a demanar permís. Ah, bueno, que molt claro. correcte, clar. I el deixa ahí penjat en l'aire I Clar, l'albanyil ahí... Clar, el tio acollonat. i el I prior... el prior va dir, bueno, Ja ja que no està- el deixes caure. ja que No està- el deixes Acaba la caure. faena. Salva'l. Estàs... Baixar-lo. Ja que estàs. Incorregible, Sant Vicent. A mi m'agrada molt també aquestes coses que la plaça del Miracle del Mocadoret, La en plaça del València, Miracle del al costat de la Mocadoret. plaça de la Reina, és perquè Vicent va fer un miracle ahir. Què va fer ahir? Ahir, en realitat, estava predicant a la plaça del Mercat Estem. i, de sobte, va aparèixer un mocador que marcava un camí i van tots anar seguint el mocador i van arribar a la plaça del Miracle del Mocadoret i n'hi havia una família que estava morint-se de fam allà dalt, en una casa, i Sant Vicent va dir, ajudeu a eixa dona i a eixa família que estan morint-se de fam. I a partir d'aquest moment es diu plaça del Miracle del Mocadoret. estem Sí, ahí en miracle, o sea, el mocador el va soltar ahí, no? En plan... Que jo Mocadoret va dir, coneixia la versió de seguiu-lo. que ell diu que... Seguiu-lo. Que seguiu-lo, perquè ell predicava de que encara estava en el pas al segle d'or valencià i que encara n'hi ha gent que passa fam. Jo sempre conto la història així, ¿vale? Pot ser que me l'he inventat jo. I el tio saca el mocadoret i el mocadoret passa 4 carrers i arriba a la plaça del Miracle del Mocadoret. Al costat de Tapineria, al costat de la llibreria de les Meravelles. Així són les coses xules de dir, ostres, va passar fa 600 anys I la gent encara i se compra, continua dient el carrer, Sí, la sí, plaça sí. Aixina.
Pues això ens dona personalitat. Té uno molt guapo, i este és l'últim que contem d'ell, de Sant Vicent, uno que és una dona que es veu que era jueva i estava ahí en la seva predicació, la seva predicamenta, que estava ahí Sant Vicent gustándose, i aquella va dir... ¿Se tocaba o...? Bueno, no sé, però es veu que a ella li agradava, era molt de predicar, no?, de la palabra de Dios. I aquella va dir, bueno, no me convenç això. I aquell va dir, Sant Vicent va dir, no, deixeu-la anar. I aquella, sí, me'n vaig, perquè no, aquestes coses que diu, això no és així. I conforme arriba al pòrtic, li apareix Sant Vicent, que va eixir volant, i la va matar. Va, te mato. Espereu. No la coneixia. La va matar i li va dir, Licor del paraíso. Poder de Déu ressuscita. I ella va ressuscitar. Jo crec que és una mescla d'històries de Marvel i Sant Vicent. De Sant Vicent. Però Què va dir la xica? Però això és així, això està documentat. Què va dir la xica? Va ressuscitar i va dir, mira, m'has convençut. M'has Mira, convençut. me canvia el cristianisme, Sant Vicent no? va amenaces. O sea, se va canviar... Bueno, clar, sí, Sant Vicent. És un personatge La va matar, bueno. molt... O sigui, desperta moltes passions i molts odis, eh? En el grup Arca, que pertany a un grup d'evaluació històrica, que estem en xarxes i això, cada vegada que diem alguna de Sant Vicent, venen la gent que se l'estima molt, perquè saps, Sant Vicent és una referència valenciana. Si jo dic Vicent i tants valencians ens diem Vicent, és perquè era el patró dels valencians, des del segle XV. Però molta altra gent en seguida ve a dir volia carregar-se tots els jueus, antisemita, no sé què, era un cabró, no sé què. Ostres, desperta moltes passions i molts odis. La de Sant Vicent, que està en l'antiga juderia, no? Val, la de... Sí, correcte, la de la Plaça dels Patos. En la Plaça dels Patos, que té una vueltecita. Pues bueno, els miracles... Els miracles de Sant Vicent, els milagres, no?, que diuen que fan els xiquets quan és la seva... El més conegut era el de... De Morella, no? El de Morella. El del xiquet, que s'ha mort, el seu amic que s'ha mort. Vinga, alça't. Jo conec el de que un home li diu a la seva dona, en Morella, ve Sant Vicent, o ve el mestre Vicent, perquè entonces no era sant encara, a dinar a casa. Fes-li el millor que tinguem. Claro, el millor que tenien en casa era el xiquet, menudet, el bebè que tenien, i l'esquartera el trosseja i el fan un guisao. Això és molt paregut a la història de Sant Nicolàs. És que tots són, al final, llegendes que es retroalimenten. Clar, la història de Sant Nicolàs, que Sant Nicolàs arriba a un poble tal, que està predicant, i està en la capella de Sant Nicolàs, en el tercer... Bueno, en el sostre se veu que Sant Nicolàs demana un plat de carn i s'havien perdut 3 nens aquesta mateixa nit i el carnisser... I tu te perds en la zona de Capadòcia per la nit i en el Igual acabes fent llonganissa. No demanes ajuda al carnisser, tio. Ves a demanar ajuda a qualsevol altre. I li planten un plat de carn a Sant Sant Nicolau, i Sant Nicolau diu, on està la resta de la carn? Cuixeta bona de xiquet. I arriba a la resta de la carn i fa, al seu ser. I són els 3 xiquets d'ahir. Sant Vicent ho va fer 1000 anys després a Morella. És que com a miracle és tela, eh? No només ressuscita, sinó que una persona l'han desquartissat i està despedaçada i tal, i torna a recomposar-se com si fos un transformer i diu, mira, ressuscitat. S'ha de dir que Sant Vicent també, com el que sempre es diu, no va ser profeta en la seva terra. També hi ha la llegenda que perquè ell va donar suport a un dels reis que hi havia en el compromís de Casp, que era Ferran d'Antequera, i la majoria dels valencians donaven suport a un altre rei, que era Jaume d'Urgell, i per tant, com va guanyar Ferran d'Antequera, molts valencians no volien ni veure a Sant Vicent Ferrer. Sant Vicent Ferrer diu que va agarrar, es va expulsar les espardenyes i va dir, ahir vos quedeu. I de fet, és curiós que després, quan fan l'enquesta de canonització, 40 anys després, van a Nàpols, van, no recordo l'altre lloc, i van a Bretanya, i no van a València. No siga cas que algú malparla de Sant Vicent. Després ja sí, molt d'amor i tot això, una qualitat de sant, però és lo típic. Els valencians sempre, en Blasco Ibáñez també va passar, molta gent... Bueno, mos agrada, però després... És que nosaltres mateixos... Els valencians són molt valencians, però bueno... Perquè són molt sentits, són molt apassionats, mos agrada la gresca, és aixina. Bueno, ara que hem entrat ahí en aquesta part de... De què? De successos
Esquarterament. Anem a parlar un Sí, poquet de la trossejar. València Negra. Nosaltres- Anem a parlar un poquet de la València... Anem a parlar de temari que se podria fer una sèrie de Netflix amb això. Correcte. I d'això Perquè Patxi sap molt. A veure, tenim moltes històries en València. Històries, no anem a dir que siguin llegendes, són històries. A veure, Poden ser realitat. tenim llegendes, tenim històries, tenim llegendes com, jo què sé, el drac del patriarca, que és una llegenda al final europea, però que Gasco la recopila en els seus contes, que tracta d'un drac en el riu del Túria, en el riu Túria, en el llit del Túria, se menjava gent. I els xurrats de la ciutat sempre diuen que al final o se menja massa gent i si se menja gent, la gent deixa de pagar impostos i si la gent paga impostos no volen que la gent... No convé així en general que es mengen a gent. No convé que un drac en el Túria. Si arribaves tard, que no podies passar... A la Junta de València, el drac estava ahí. De València baixaves a recollir aigua, a netejar la ropa, pot ser que el drac t'agafés. Però això és el drac que està en el Patriarca? Això és el drac que està del Que patriarca. és un caimán o un Clar, cocodril o perquè un... gent com tu, més historiadora, dirà això és un caimán que va vindre del Perú per el virrei del Perú, que no, que és el drac del patriarca d'època medieval que El drac el del va matar patriarca. un cavaller. El cavaller dient que estava tancat en la presó de les Torres de Serrans, perquè les Torres de Serrans eren presó. Era una presó? I el van alliberar... És que Per això no van enderrocar les Torres de Serrans, Clar, perquè era una això presó. no van enderrocar. Si no les hagueren enderrocat. I varen dir, pues mira, els jurats de la ciutat van dir, pugem allà dalt. La gent noble té per costum entrenar els seus fills en les armes. I anem a demanar que baixe a matar el drac. I si se'l menja, pues un menys, una boca menys, I així hasta... I finalment un tio molt cuco va dir, oye, jo vull passar la nit, l'última nit de la meva vida, en una sala repleta d'espills. I conta la història, ens conta Gasco, conta la història europea, que arriba i el tio té la sort que quan baixa ell havia ficat en tot el seu escut els espills. I el drac apareix per la zona del port. Per a veure, o sigui, l'escut per a veure com arribava l'escut. No, per a reflectir el sol. I que el va drac... fer de acá i el tio raca. I el va matar. I ara està en el Patriarca. I ara està en el patriarca. I n'hi ha gent que diu que, el que dic jo, que és un caimà que va vindre perquè el virrei de Perú, espero que no. Però que ho diuen els documents, jo què sé, per lo que siga, No. Quina història, tu. O sigui, primer va demanar una habitació plena d'espills, no? Diu, Una hòstia, habitació plena el d'espills Narciso este. per Per aprendre... a el seu últim sopar. Una El seu últim habitació sopar. plena- Pensaven que era per a merar-se i no, era per a fer-se ahí un xurats de la escut, ciutat, una armadura però en este tio, espills. I com és la història esta de... si heu vist la pel·lícula, la llegenda anglesa de Sweeney Todd, aquesta pel·lícula de Tim Burton, que diuen que aquesta barberia realment està inspirada... Ahí al costat, en En teoria, València. tenia... Bueno, la història és molt ràpida, una barberia que quan tu arribes, pues, a part de cobrar-te, te furten i te tallen en... La barba i el coll, no? Sí, Te tallen la barba, però massa... Se li va una miqueta... Massa pagadins. Famotxen, te fan ninot, Pues en València... te quedes ninot. Mira, bueno, estem buscant encara el meu cap de la falla, eh? Ah, mira, correcte. Perquè és que van fer una falla. Això. En el teu cap es va desaparèixer. I el cap el van robar i estem buscant encara... Jo estic decapitat per Sí, ahí. mos van fer... A veure, Bueno, la tens tu en casa. No. No ens enganyem. N'hi ha rumors. Tota la història. Són rumores. El barber històric. En València... A veure, la història del barber en València és molt curiosa. Okay? És una història molt pareguda a la de Sunitud, de Tim Burton, bueno, la història que fa la pel·li de Tim Burton, però la gràcia és que així Rafael Solaz, el gran Rafael Solaz, Erudit, sigo el seu llibre, bibliòfil, bibliòfil, o sea, mare meva, la meitat de coses que sabem dels últims segles per Sí. Rafael Solaz. Va trobar un document en el segle XIX que afirmava que en València, en el carrer Mayans, el carrer Cerrajeros, al costat de la plaça Redona, al costat de Sant Martín, n'hi havia una barberia en època quan els francesos estaven tractant d'invadir la ciutat, que un barber degollava la gent i al costat n'hi havia un forn i Feien pastissos de carn. Feien pastissos de carn en una època que carn madurada. la carn dins de la ciutat era molt difícil d'aconseguir perquè estaven en guerra. Clar, és una història... Moltes vegades jo sempre dic que
vivim en una vertiente mediterrània, moltes històries se repeteixen o són similars, i després una vertiente europea tenim històries de destí, com la història Náquera, el señor de Náquera, que conta la història del señor de Náquera. La història conta que estava al palau, bueno, la història, i estava al palau del señor de Náquera ahí. I la història conta que un dia el senyor de Náquera estava fent el que normalment fa la noblesa, ¿vale? Res, tocant-se les gònades, tocar-se els collons ahí, i veu passar una comitiva fúnebre per davant del seu palau i demana: què passa, que a mi no m'han avisat, soc el senyor de Náquera, perquè en el segle tot el món, tots els senyors volien viure en València, i baixa un criat i què passa, sí, qui s'ha mort? I li diuen: el senyor de Náquera. Que el senyor de Náquera m'ha dit ara mateix que baixe. No, que s'ha mort el senyor de Náquera. I puja el criat, que diuen que t'has mort. I ell, este imbècil tal, envia altre. I el senyor de Náquera, i li tornen a dir: qui s'ha mort? El senyor de Náquera, el senyor de Náquera. I torna a pujar, i el senyor de Náquera ja baixa ell, qui s'ha mort? I li diuen: el senyor de Náquera. El tio ja s'acollona, torna al seu palau, agafa el cavall, ensilla el cavall, se va cap a Náquera, arriba d'una, magnífic cavall, magnífica vila, Náquera, tal, i diuen que arriba, que puja, tal qual, trepitja en el seu palau d'allí i fora coi. El maten? No, se mor per fugir de la seva mateixa mort. Pues històries de destí. No estic d'acord en que els nobles no treballen. Vols dir que el duc d'Alba no treballa avui en dia? El duc de... Que es toca els collons? Es toquen les parts nobles, per això són nobles. Molt bona. Claro. Teníem el major burdel, també, així en València. Teníem el major Tenien prostíbul d'Europa, diuen? Un prostíbul molt gran. El romaní. Això diuen els viatgers que venien d'Alemanya, de França i tot això. Quan venen, s'impressionen perquè era un poc com quan la gent va anar a Amsterdam, que jo no he anat, però que diuen el barri roig, no sé què, que impressionava, però, o sigui, perquè era molt gran, ocupava la part que més o menys on està avui el dia l'IBAM, que amb tots els respectes podria dir que era una casa de putes fa molt de temps, sí, de l'IBAM, carrer Gutenberg, carrer Lídia, l'IBAM és gran, etcètera, pues és que era molt gran. Però el més curiós és que era una empresa municipal, era com l'AMT, Windia, el bordell. El bordell municipal de València. Això passava per tota Europa. Es considerava que la prostitució era un pecat, però que no era com els homes... L'adulteri es considera un dels pecats més greus, però sobretot si el cometien les dones. Si el cometien els homes, pues, no hi havia una altra solució, entre cometes. I per a desfogar, pues, millor controlar la prostitució que deixar-la al seu aire. I, per tant, el que feien els ajuntaments, els consells municipals de tota Europa, era tindre un control, ubicar-les a les prostitutes en un lloc determinat per a que no estigueren per tota la ciutat, i en aquest cas pues, era aquesta part de la ciutat, que és la part que dona cap al pont de les Arts, Windia i tot això, i tenien un metge municipal, una llicència municipal, evidentment no les deixaven eixir, hi havia un control repressiu, etc. Quan venia la Setmana Santa les treien i ningú podia fer ús del bordell, etc. Però sí que als viatgers que venien els cridava l'atenció que eren moltes, que hi havia un parell de centenars de prostitutes en cases, en hostals, en tavernes, tenien una porta d'entrada en la qual deixaves les armes per a no causar allí dins altercats, etc. Per tant, sí que... I això va desaparèixer a finals del segle XVII en una ona de puritanisme, doncs això va desaparèixer i després ja... La prostitució va continuar, el que passa que sense control. És molt típic, diuen, perquè si això era un port important, és molt típic, no?, que es diu atracar i això, a més, jo ho he vist avui en dia. Encara avui en dia ho he vist un capità de barco preguntar-me a mi, personalment, on estan les putes? Això és perquè te va veure cara de putero. Que això és valencià. Me va veure cara de... Aquesta història és curiosa, ¿vale? Perquè tenim el llibre Americanos en València. I sempre que estem passejant per el Grau, per Canyamerar, perquè tenim un cartell ahí que posa ajuda social diocesana, ajuda diocesana americana.
sempre conta la història que abans els americans, a partir del 53, quan ens obrim les fronteres, acaba l'autarquia, fem tractats amb els americans i deixem ficar bases i utilitzar els ports. En aquest llibre apareixen testimonis de gent del barri, de poblats marítims, i conten els xiquets que els americans, els grumets, quan baixaven, els buscaven la zona de moral distendida, podríem dir, del barri, i a canvi els xiquets li donaven xicles bazooka o cosetes d'estes. Seria Xicles bazooka. Clar, és que estem parlant de València, però moltes vegades falta dir que València han sigut diverses Valències, perquè tota la zona del marítim durant molts anys ha estat separada de València, però també ha sigut València, podríem dir. Era València, però era independent. Al mateix A veure, temps. va ser independent fins al segle XIX, als anys 90, 80, Sí, durant el segle XIX, però sí. en un mateix fenomen que València agafa totes les... agafa Benimaquet, agafa Campanar, agafa tot i la fica de baix el seu ajuntament. Això eren pobles abans. Clar, però tot pobles marítims serà molt gran. Molt més gran, tu mires un mapa, me vas donar tu el mapa, clar, tu mires el mapa i veus com tots pobles marítims és molt més gran que totes les diferents pobles de o Benimaquet o Alboraya mateixa. Estem així en el Cremaet, i volíem parlar de personatges curiosos valencians, però volem parlar principalment de dones, perquè no per curiositat de dones, és que han sigut silenciades moltes històries de persones importants que segur que no coneixiu, o a lo millor no coneixiu, alguns les coneixeran, però dones importants en la història valenciana. Hem parlat de Jaume I, d'Ausiàs Marc, Perquè portem quasi 2 hores parlant de barons. Portem molt de rato parlant de tios. La història ha sigut androcèntrica, mirada d'home, i les dones, encara que hagin destacat, sempre se'ls ha amagat. Ara està últimament que estan recuperant la història de Manuela Ballester, una artista valenciana que era dona de Josep Renau i té una obra artística molt important, però com era la dona de Josep Renau, ha estat amagada, pràcticament zero, i ara comencen a recuperar-la. I així, centenars i milers. La impressora Jerònima Galés, una impressora editora que això era un cas molt particular de l'Europa del Renaixement, en què és un dels pocs negocis en què heretaven les dones. Si l'home es moria, les dones, les impressores, les editores, tenien impremtes i elles continuaven i posaven el seu nom a voltes ella posava viuda de Jeroni May, després va casar amb un altre impressor, viuda de Pedro de Huete, però a voltes, quan no estava casat, o en aquests intermedis, posava impressora Jerònima Galés. Per exemple, ella va ser qui va editar la crònica de Ramon Muntaner o la crònica de Jaume I, que estaven en manuscrit, i ella va ser la primera en editar-ho. I Aristòtil, clàssics grecollatins, etc., dones que no s'han conegut fins a fa no res, i que ara que tenim una història que comença a fer perspectiva de gènere, estaven ahí i ja les massacraven en la seva època i nosaltres encara falta que també les hagin d'investigar. No, ara s'ha de reivindicar, s'ha de treure per una qüestió de justícia. I també moltes vegades ja no la dona famosa, o sigui, ja no famosa, sinó la dona que hagi fet alguna cosa així important, podríem dir. Jo moltes vegades quan parle o estem passejant per velluters, els amics de la pàgina, sempre recorde que quan tu busques, a veure, en el gremi de velluters o en el Col·legi Major de la Seda, tal, te dicen maestros, maestros de la Seda, tal qual, no tens ninguna dona, però les dones, les xiquetes, moltes vegades, eren les que estaven debaix del telar fent els nucs o treballant realment, però què passava? Que abans la dona, durant moltíssims anys, ha sigut filla, després dona i després mare, i ahí s'ha acabat el teu paper. A la dona, en els telars, moltes vegades s'agafava i quan ja complia l'edat de casar-se, se la tornava a casa i au, s'ha acabat. S'ha acabat el teu treball. I falta reivindicar moltes vegades aquesta part de la història. Era difícil passar a la història siguent dona
encara que feres coses meravelloses. O sigui, era molt difícil. Inclús Coses abans parlaven de importants. Yolanda Aragó, les reines, o sigui, és que fins a fa no res, i encara s'està investigant, no sabem què feien les reines exactament. No saben quasi res. Eren mares de no sé quants fills, però també tenien un paper. Clar. En la conquesta de València, Jaume I no va voler consultar les negociacions ni amb el bisbe de Tarragona o de Barcelona, ni amb el de Saragossa, ni amb el principal noble d'Aragó o de Catalunya. Va voler consultar les negociacions en la seva dona, Clar. que era la principal consellera. Estava actuant ahir en aquest moment pues, com de primera ministra al costat del rei. I doncs això s'ha oblidat. Ara comencen a estudiar-se les funcions també polítiques de les reines, que eren molt més importants que moltíssims nobles dels quals coneixem el nom. En les germanies, Germana de Foix, Germana de se va carregar també moltes vegades un paper executiu. Sí, clar, però que siguin també perquè de forma negativa, perquè Germana de Foix se va carregar, va ser la major repressora de... Ja, però de forma negativa. Sí, però és que això també és molt curiós. Fins ara, fins a fa no res, fins a fa 20 anys, les dones que passaven a la història tenien aquests dos perfils. O la dona santa, que ajuda al seu home, com I ja Aragó, està. o la dona vampira, roïna, la cruela de Vil, etc. Aquests eren els dos perfils. Pues ara comencem a conèixer més bé el paper de les dones, i bueno, evidentment, n'hi havia de tot, però s'ha de conèixer tot. S'ha de conèixer. I dones més actuals? Com tinc apuntat així, perquè a mi m'agradaria, si poguéreu parlar de Pepica la Pilona, per exemple. Dones més actuals, a veure, Pepica la Pilona, persones que han deixat marca en barris. Correcte, Sí. sí, perquè tenim també a Blanquita del Carme, que tot el món... Són Perquè molt, perquè són jo molt realment... semblants, però cadascuna en un... Jo sempre he en un sentit lloc de parlar, per València. exemple, de Blanquita del Carme, però jo no sé Blanquita del realment Carmen, qui és. ara mateix, si vas a la plaça del Negrito, a la plaça El Torcollador. no, a la plaça del Negrito tens un grafiti Ah, hi ha un grafiti, sí, de la nena guapa que és Blanquita. Blanquita del Carme. Vale? Què va fer? Pues era un personatge És que conegut, no és popular. Són personatges del barri. que hagi tingut que fer algo, sinó que era un... Tot el barri l'estimava. Molt estimada, Perquè- molt Pepica estimada. Pepica la Pilona, el seu pare treballava en el port de València, sempre es va criar en un de baix nivell aquí, pobre, carrer. en el carrer, i tot el món la coneixia. Tot el món li donava algo de vegades per a dinar, per menjar, per tal, i sempre agafava els xiquets, sempre estava en la porta dels cinemes del barri, pues no sé, tot el món l'estimava, tot el món le volia, i ha passat a la història per ser algú del barri. I de fet, Clar. després li van dedicar un centre social ocupat, allí Ah, també sí? en els volants marítims, Ja que m'ho he vist. algú que altre m'ha anat allà a algun concert underground Fa temps, ja. i punky i tal. Claro. I clar, perquè són personatges tan volguts, igual que Blanquita, pues era un personatge popular que es passava el dia en el carrer, que jugava en els xiquets, Clar. que Més sempre allà hi havia dels algú... llibres, Regalava alegria, que això Correcte. avui en Més dia s'està costa... perdent Clar, totalment. Més enllà dels llibres, Feia barri. Feia barri. Feia barri. Feia humanitat. Feia barri. Això m'alegra molt barri. Feia barri. que a lo millor encara passa als pobles, no? Perquè els barris abans eren pobles, el no deixar de banda a una persona d'allí, no? Que a lo millor té menys recursos però que la gent li ajuda Correcte. per a que puga, i és una persona al final molt volguda i Sí. que per el tema d'estar molt pel carrer, que sempre que ixes pues te la trobes i fas una xerrada, etc. Que tots els pobles, almenys durant la nostra infància, n'hi havia. En Meliana, per exemple, n'hi havia Sempre està el de aquest tipus de personatges. Actualment jo crec que s'ha perdut. S'ha perdut, no? S'ha deixat, el trist és que s'ha deixat a aquestes persones de banda. Això, clar. La persona continua estant, segur. La persona es continua estant, però ara Ja ja no tenen ningú aquesta va- reivindicació i ja no tenen- Però visibilització. ningú li fa cas. Ja no Ningú li fa cas. Ell ja vol, no però té ella vol, però eixa- Ningú li fa cas. ni se suport, podríem dir. En Olga Poliakov, per exemple, també era un personatge paregut, que fins i tot va obrir un bar, el Nou Pernil Dolç, i pues això, gent que vol viure en el carrer, que vol estar relacionar-se amb la gent i que vol fer barri. relacions i fer barri. Volíem parlar també de l'origen històric de la paella. Origen de coses... Bueno, és que clar, Sabeu que és un tema que per mos nosaltres volem és molt deixar- important. Com nosaltres fem molt contingut al voltant de la paella, pues mira, i que ens funciona molt bé pel que siga. Pues mira, també estem parlant de dones. Parlem de la paella, dels cuiners, etc. Qui és el gran protagonista de la història de l'arròs valencià? Les dones Les que dones, cuinaven en que, casa. claro. Qui es va inventar la paella o l'arròs fet en paella? Alguna dona segur. Sí. Cap home. No, sí, segur. Encara que després 100%. el diumenge fa salom, etc etc. A veure, la història de la paella un poc és una herència
àrab perquè l'arròs l'introdueixen els àrabs, en el segle XI-XII, sobretot l'introdueixen en València i Múrcia. Després, en aquest moment, l'arròs es menjava bullit o fins i tot en pa, forma de pa. En pa? Pa d'arròs. Pots fer pa de blat. Esmorzar de paella. Una torteta Sí, d'arròs. Farina d'arròs o gastes, sí. No, com a pa. Val, no com a mescla. No dins. No era molt apreciat, també t'he de dir, el pa d'arròs. Preferien de forment. Però després, València, juntament en la zona de Milà, era l'únic lloc d'Europa, i Múrcia, on es feia arròs. I per tant era un producte d'exportació caríssim, igual que la ceràmica de Manises i Paterna, era un dels principals productes d'exportació valencians, perquè en tota Europa volien arròs i només n'hi havia així. El que passa que en el segle XV les úniques receptes que tenim més paregudes a la paella són l'arròs al forn. Posaven una cassola d'arròs al forn. O sigui, l'arròs al forn és abans de la paella? Puede a la paella històricament. L'arròs al forn és primer perquè és arròs que es fa en una cassola de fang i se fa al forn. Però la primera recepta que hi ha... Un segonet, i no sols històricament, ho sento. És millor. Compartís l'opinió. Equip arròs al forn. Equip arròs al forn. Dime equip arròs. No, però la primera recepta que n'hi ha de l'arròs al forn és un arròs al forn i damunt li posaven ous caiguts. Ostres. Però 7 o 8. Pum. Però així anant, sense batre ni res. No, per damunt, com un poc arròs a la cubana. Arròs, i després al fons és arròs rossejat. Arròs en costra. En costra, més d'Alacant. Però la qüestió està en que després els valencians tenien tant d'arròs que en les cases valencianes, perquè hi havia molt d'arròs que es feia al costat de les hortes, després en les marjals, en l'Albufera, etc., que pues, segurament les dones valencianes, que eren les que cuinaven, van dir, com el fem perquè estigui més bo? I el gran invent valencià, que això és un invent valencià, és fer l'arròs soltet i sequet. Correcte. A Milà van fer un altre rotllo. Què van fer? El risotto. Correcte. És empastrat en formatge. Està bo, però no és el mateix. A mi m'agrada, però... Podríeu lluitar els italians en el context. Risotto versus paella. Però això és el gran invent dels valencians, fer l'arròs sequet i soltet. Després la paella ja li posen de tot. I les receptes del segle XIX li tiren anques de granota, li tiren chorizo, li tiren... chorizo! Li tiren chorizo. Això ho sabem, però molta gent... Sí, mos havia arribat el rumor. Molta gent ara se porta les mans al cap, però... Però després van anar destil·lant i van anar perfeccionant la paella. És que vam fent proves. No vol dir que el chorizo pegue bé. La paella com a tal, com la coneixem ara... Lo que és la paella... La que pensem... Un segle no arribarà. La paella canònica d'ara va néixer al concurs de Sueca, no? És possible, una miqueta abans, que el segurament. conill i el pollastre, no tot el món podia... No podien. Matar un pollastre tots els diumenges i un conill. Li tiraven tarpo, rata de marxar... Lo que tenien a mà. La rata de marxal, se diu molt el peix, la rata de marjal s'assembla molt a un conill. El conill, totalment. Pensava, clar. No sé. Sí. Bueno. I era pues això, per ubicar-ho, i acabarem a saber, per ubicar-ho, el que és la que coneguem, la paella tradicional canònica, que diguem, pues seria fa a millor meitat dels... 1940, 1970, 90, fa un segle. Jo és que la meva família és de la Marina, entonces estic curat d'espanto, perquè nosaltres fèiem paella en esbarzínia, en sèpia, en cigrons, en el que fas. Senyalar que ara la història de l'arròs ha arribat al punt de que tenim la denominació pròpia de l'arròs. Nostre. Fa 2 dies se va fer el tastarròs i una de les coses que se reivindicava és que l'arròs de València és de denominació d'origen. Te la DO. Correcte. Anem molt ràpid amb una altra coseta i ja anem amb el xoc, si voleu. Claro, tenim que fer, perquè sempre acabem el podcast en un xoc, però abans tenim una última coseta que Alexis vos dirà a continuació. Quina serà, Jorge? No sé, res. Jo vull saber l'origen de les falles, també. Perquè és veritat, lo de que els mobles volien cremar, lo que... Tenim que tenir en compte també la data, ¿vale? O sea, sempre les dates, o sea, según el canvi d'estació, ¿no? Sí, el equinocci de primavera. El equinocci de primavera. Celebra la primavera. Se celebra la primavera. S'ha acabat l'hivern. És que això a mi això també... Però se tirava... A mi això me pareix molt xulo, no? Perquè és com una... quasi com el cap d'any, podríem dir, no? Si pensares que l'any comença... Les 4 estacions són 4 canvis... Bueno, abans.
Ara ja... Jo penso que es podria celebrar el principi d'any en el que és la primavera, quan es comença el bon temps, la primavera. Entonces, quan cremes les falles, pues tu... Escolta, que històricament hi hagué una època en què l'any començava el 25 de març. Ah, sí? No entrarem ahí perquè és massa complicat d'explicar, però... Allà ho deixem, claro que sí. Però hi havia un calendari que començava l'any el 25 de març en compte del 1 de gener. Claro, però té sentit. I que n'hi ha coses que no són únics, ¿vale? Que també se fan en altres punts d'aquesta celebració en aquest moment. Què passa? Els valencians som únics. Que nosaltres... Sí, Sí, Vincular al foc, això té mèrit. Pues sí, se s'acaba... Lo que s'augava o lo que seria tradicionalment que s'augava de l'hivern, pues vale, se quemava, tal, se dava pas a una... Però tot el món, sobrava de o l'hivern, només els fusters? Al principi, no, era el barri, era a finals del segle XVIII, sabem que la gent comença a treure trastos i els fusters ajuden a donar forma a algunes figures per a fer ninots. Les juntaven les restes i feien així com un... Molts trastos i algun ninot. Però clar, és una evolució molt llarga. A finals del segle XVIII, a finals del segle XIX sí que sabem que hi ha fusters i ebenistes ajuden a fer 3 o 4 ninots i la resta normalment són trastos. El que passa que sí que la gràcia que tenen les falles és fer-ho en foc. Eixa purificació del foc, eixa vinculació a cremar-ho tot, que jo crec que també és molt valencià. És molt valencià, cremar-se a fer-la tot i tornar a començar. N'hi ha històries, ¿vale? En teoria se diuen que la plaça del Mercat és la falla més antiga. La falla de la plaça del Mercat és en teoria la més antiga. Després també tenim la falla que abans era el carrer de Saragossa, que també reivindica que són les més antigues. Però és la de la Reina, suposo. De la plaça de la Reina, tal, perquè jo la història més antiga que en teoria he llegit és que un italià va ficar una... Un italià? Un italià. És que això fa mal, perquè en teoria un italià va fer una falla o un ninot de Fernand VII. Hòstia, això ja fa... I la va cremar. I l'italià no va acabar bé. Li van cremar a ell. És que Fernand VII era un poc així, a Fernand VII no li va acabar de que cremaren un ninot seu. Jo he llegit això. Però és que n'hi ha diferents. I en el segle ja de neu pues, va evolucionant. N'hi ha moments en la història que no n'hi ha falles, perquè se planta un impost especial en la segona meitat. No sé si has llegit tot això. Jo he llegit en la revista València Atracció, que apareix pues en l'any 1875. Sí, n'hi ha alguns anys sense falles. No n'hi ha falles, perquè aquest any l'Ajuntament havia posat un impost de no sé quantes pessetes sobre la falla. Aleshores ningú tens. I quan la Riuà no van saber si fer falles o no, perquè clar, la Riuà havia passat uns mesos abans i després diuen, ostres, fem falles o no? Perquè clar, celebrar, si tots estem de dol amb molta gent... I la falla que es va... La falla de Toledo, en el 37. De Toledo? Dels republicans, o al revés? No, al revés. Quan València està sent bombardejada, així no es fa aquest any falles. Se fa una exposició del ninot en el que serien les Corts, quan el govern de la República ha passat a estar a València, se fa una exposició del ninot, 4 ninots en la llotja, però en Toledo l'altre bàndol planta una falla que és un micalet i una espècie de Godzilla. I el Godzilla era el comunisme que estava atacant València. Per què? També era una mena de propaganda política. Nosaltres ja estem pacificats. Aquells no fan falles, però nosaltres sí que fem falles. Així no n'hi ha guerra. En Toledo. Així no n'hi ha guerra i va ser la falla en Toledo, en el 37. I també és molt interessant això, l'evolució sociopolítica de les falles, perquè les falles al principi, durant tot el segle XIX, està ple de censures. És a dir, molts anys, alguns anys no se celebren perquè Governació Civil diu és que no pareu de clavar-se amb la monarquia, amb els retors, amb els no sé què, no n'hi ha falles. Sempre han tingut aquest to crític, irònic, satíric. Després ja han sigut més pro-sistema, la crítica ha continuat, etc. Però clar, sí que n'hi ha hagut molta evolució al llarg de la història i bueno, pues la fallera major comença amb antecedents en els anys 30, després ja a partir dels 40. La Frena, que ara és tan important, que és pràcticament l'acte central. Això comença en els anys 40, comença amb el primer franquisme, el mateix que la Junta Central Fallera. Abans no existia, era tot com molt més anàrquic, com més... Ara està tot... Clar, i és una festa també. Clar, jo crec que les festes, d'alguna manera, per a bé i alguna volta per a mal,
és un dels trets més identificadors dels valencians de nord a sud. Siguen falles, siguen monosicristians, siguen fogueres, La Madalena. siga el que siga. Però moltes vegades tota l'energia col·lectiva que tenim la invertim en festes, que és meravellós. Que quan arriben les festes t'ho passes molt bé, Però ja després... però a voltes després dius, mos "Ostres, oblidem. mos falta Mos un poc oblidem. d'estructuració. Però Ja, bueno. és veritat. És veritat. Mos falta, Com a reflexió, és boníssima. sí, mos falta estructuració als valencians com este podcast, perquè mos hem deixat en el fora, que no hem parlat, hem dit diverses vegades, parlarem de Felip V. Volíem parlar del quadre al revés. Estava parlant jo de lo del foc i de cremar-nos i tal. Ja sabeu que en Xàtiva, com en diuen, és un gentilíssim el nom allí, que són els socarrats. I és per alguna raó. Però d'això parlarem perquè farem una altra entrega. Haurem de fer una altra, sí. Ara ja ho hem parlat, que farem una altra, perquè ens queden moltes coses a parlar. Bueno, bé, De fet, estem esmorzant i ja quasi estem esmorzant i ja s'està fent de nit. O sigui, Categoria. no, és perquè està ploguent. És que Ha fet una... s'ha quedat bon dia, Està perquè fent un dia avui. Ha sigut aquests 3 dies de l'any que ha plogut. Avui ha sigut un dia històric. A mi quan plou a la primavera, a mi això me pareix meravellós. Sí. Així que queda dit que farem un segon, Queda dit. però no estem despedint-nos, perquè ara ve el moment així que diguem nosaltres de l'hormiguero, El formiguer valencià! perquè hasta ara En tot Pablo lo que... Motos. Jo soc Pablo Rochet. Motos. Està petancas? Hola, soy Trancas. Petancas, cremaet! Tranques i petanques. Sería una bonísima parella de... Vamos a hacer un juego! Bueno, he vingut així a divertir-se. Jo soc Pablo Motos. Pedro Sánchez, fi de puta. Bueno, volíem fer com... Ara que ve l'Eurocopa de futbol, volíem fer com un gran campionat de les figures valencianes més reconegudes al llarg de la història, val? Anem a demanar, per favor, la casalleta. La casalleta Faro de Cullera, que patrocina esta secció. La botella que està per ahí, perquè la volem així plantar damunt de la taula. Isidro, a veure, ¿Quién es el choc? la meva dona em pega la bronca si me faig més d'una casalla que no siga l'arrencadora, però bueno. Però esta és una casalla... Esta es la reculadora. La reculadora. Que vas de recules. Com la meva dona no veu els Moltes podcasts, gràcies, Isidro. com no mira els podcasts, doncs no s'enterarà mai. Vale, volem parlar-vos... Igual quan arribes a casa... Sí. Vos anem a dir 3 Però saca la opcions, xiqueta, la pobra. val? I teniu que triar la vostra preferida, val? Si fem la casalla abans o després? No, després. Després, Sí, ok. sí, no, Com? Anem a dir-vos, per exemple... comencem. Mira, és molt Però fàcil. hem de contestar al mateix temps, hem de... No, uno i uno. Cada Uno i uno, val. uno i uno. D'acord. Vale? Molt bé. El valencià més influent... Influent seria de la història. El valencià més influent de la història, val? Ausiàs Marc, Sant Vicent Ferrer o Rafa Mora? Podeu contestar els dos. Jo diria Sant Vicent, entre eixes 3. Sant Vicent. Més que Rafa Mora. Més que Rafa Mora, en sèrio? Però Rafa Rafa Mora Mora coneixen ja- de 20 anys. Ja ha passat ja sense pena ni glòria, ja no és el seu moment. Els meus alumnes ja no coneixen Cállate, Rafa Mora. tete. No, ja és de veres. No. Una foto de Rafa Mora actual d'ara, eh? En digueres Molt bé. Chimo Bayo o algo així, pues a lo millor Ja és t'ho de comprava. veres. Doncs mira, vos dic jo... És més conegut. Ara que en la següent Parlant de època. Chimo Bayo. Parlant de la següent. El llibre més important escrit per un valencià. La barraca de Vicente Blasco Ibáñez, Tirant lo blanc de Joanot Martorell o No iba a salir y me lié de Chimo Bayo. I en Mazafón, que el banco escriure. Correcte. Chimo Bayo i en Mazafón. Correcte. Que Home, Ai, ja ho sé, novament, crec que està clar, no? El de Chimo Blanc. El de Mazafón. Joanot Martorell i Més Tirant lo conegut. blanc. Tirant lo blanc. Tirant-lo blanc. Va influir totalment en el Quixot. O sea, Totalment. Sí. Bueno, totalment, no sé. Cervantes Sí, és un- decía Sí, que- sí, en la literatura Com a europea novel·la, també és un... Ja. és com una a fita. novel·la de la literatura caballeresca, de les més no importants, te no? dic jo que la barraca tal, però... Bueno, Cervantes va dir que és la millor obra de la història. La única que salvaria de les novel·les de cavalleries. De cavalleries. Sí, bé, això. I a més jo crec O la que que no tenien crema. una visió molt semblant, Cervantes i Joan Martorell. Molt irònica, molt socarrona de la vida... Sí. I el Tirant lo blanc, bueno, pues que jo me l'he llegit, saps? El Tirant lo blanc. I què tal? Pues molt bé, molt bé. Conta'm. Va, anem a brindar Fem ja. un resum. No, ara no, perquè no tenim temps. Salut. Bueno, per la història. Però el que puc dir és que és molt eròtica. Vale. Quin ha sigut el nostre millor llegat? La paella El paper de fumar? o el tardeo? És que això és molt fàcil. El paper de fumar entra? Sí.
Paper de fumar, paper de fumar o va al Coi, bany. el paper de fumar del coi. El coi Que és un està invent tibat. valencià, Que per això la, diguem. que la Xena va... Jo diria el No paper diré de- la meva opinió sobre el tardeo. Mala? No la diré. Jo diria el paper de fumar. Millor que la paella? I la paella. Jo no diré que O millor... arròs al forn. O arròs al forn. Jo no diré que millor... Estem dient... La paella és un invent universal Paella, sí, total influent. dels valencians. I les valencianes, sobretot. Però el paper de fumar s'usa més tots els dies. Bueno, ahí está la Que cosa. la gent se feia els cigarros en lo que agafava ahí en... Això ho sabíeu, que vam inventar nosaltres, el paper de alcohol. fumar? Pel que siga, ho vam En inventar alcohol. nosaltres. Dona valenciana més important. Dona valenciana més important de la història. Isabel de Villena, Rita Barberà o Ilenia? En Mazafón. Emma Zafón. Mazafón? Emma Zafón, No hi ha Emma- altres, però entre aquests tres... Emma Zafón més important Estic- com a escriptora que Isabel de Villena. Isabel Dir-li- de Villena com a... Sí, Ha dit Ilenia, sí. Per respecte. Què? Per Com, Me Patxi? deixe- Més, Estàs bé? més influent en la cultura i en la història. Una precursora del feminisme. Isabel de Villena. Isabel de Villena. A la seva manera, perquè Ojo, evidentment eh, vivia en el segle XV, En el seu moment. Ojo, però una, una gran reivindicadora del paper de la dona a la societat. Per a que no la conega, un minut d'Isabel de Villena. Per favor. Qui va ser Isabel de Villena? Va ser abadesa del monestir de la Trinitat i va escriure una Vita Christi, una vida de Crist, en què quan habitualment feien una vida de Crist tot eren homes, ella deia, ai, no, és que la important era sa mare, la important era Magdalena, la important era sa abuela. Crist no hauria sigut el mateix sense totes les dones Correcte. que l'envoltaven. Absolutament. I va, l'última. La última i més important. Millor cantant. Dino huevo. Vale. Camilo, Està Camilo Francisco. Sesto. Està segur, Francisco. Camilo Sesto o John Cobra tenim així apuntat. John Cobra. Dic, John Cobra va cantar? Sí, va cantar. Eurovisió. John Cobra va cantar Eurovisió. Sí. Sí. I ha tornat. Sí, Bueno, també tenim- no, i va, pitjor. no va arribar a Eurovisió. No va arribar. No, però per poc. Y eres tú, Carol, solamente tú, Carol, la vida es así, Carol, quiero para mí, Carol. John Cobra. ¡Póngame la polla! Perquè no va arribar perquè el Chiquilicuatre va arribar l'any anterior Va i ser van aquest any? ficar Però ahí- sí, el mateix que va, mateixos que va multar al El vice, millor va any multar a això, John Cobra. sense dubte. que Sí. Conxita No, sí. Piquer, Conxita Piquer. Descandini no Bravo. Jo, Víctor, el nostre guionista, Bravo. te tinc que dir que jo sóc més de Camilo Sesto. Nino Ah, Bravo- has dit Camilo? És Camilo Sesto. Ah, no, entonces Camilo. Camilo. Que n'hi ha... I és Com que més de Nino Camilo. té- Que Nino té la molt bé, seua- Nino molt bé, té però- la seua esa de que el pobre com va Però és que passar. Camilo Sesto... Uf, Camilo té molts temazos. era molt Però heavy. Nino té la llegenda de què va poder passar si no Que haguera hasta passat. fins hasta a on- I no ona. tenia la veu. Sí que? Perdona? Fins sí. a on haguera Si no arribat. haguera Si no haguera Fins- mort tan jove... en Tan accidents. jove fins a una vera. Per això que és com... No, bueno, el ja. típic del mestre. club dels 30. Ja és que ell no pareix, però era jove, com va morir. No pareix perquè pareix. Quants Pareixia. anys tenia? 27. 27, Hòstia, 27, calla, el club del 27. està en el club dels 27, Com- Nino Bravo. Com Amy Winehouse, Con Jim Jimi Morrison, Hendrix, Jimi 27. Hendrix... Del club dels 27 i no Podem- està és que no reconeixem. I ell no nois? drogava. Nois, pues ha dit sí, Era l'únic que a no partir drogava d'ara. ellos. Els valencians hem inventat paella. el El primer Trinanjus. manicomi, El Trinanjus, manicomi, el a ti- part de Pare Jofre a València. L'Oia Ese va ser Express, nostre, tinc que ser per apuntat. La Nancy. La Nancy? Sí, Les Nancy són nostres, La famosa, és Nancy. la famosa que me Famosa mola Nancy. molt. Sabeu d'on ve el nom de famosa? Per què? Fábricas agrupadas de muñecas de O'Neill S.A. Oh! Famosa. No ho sabia. Conta quedat. Loco me quedo. O sigui, que fort. De O'Neill. Continuem. Les muñeques de Sabeu que a famosa... O'Neill se fabriquen molts La vall joguets. del joguet. Vam inventar la ràdio, això parlarem en la segona part Bueno, d'este que segurament- d'este I podcast. això n'hi ha Ai, competència. sí, tendría que dir. Bueno, però Els valencians... però l'invent més gran Volem que hem tindre fet els moltes valencians invasions. és que la Coca-Cola és un invent nostre. De hielo Això ho diu Google, eh? de hielo de malferit, diuen. Ah, veure, ja anem a parlar d'això. Jo vaig escarbar una miqueta. A veure, perquè- I no ho he fet públic mai, perquè... Ui, jo- primícia! Vull dir, que em pareix molt bé que es diga. És que veus, un te conta els Bueno, però tu- chascarrillos i l'altre te Però inventa. segur- estic Vivos dubtant, com va, a... Encara que ho hem desmitifiquis vingut a ara, desmuntar. segur té una base No, històrica. Hem vingut a sí, desmuntar. a veure, així la qüestió està en que... N'hi ha etiquetes. Lo que contava ell abans, que quan arriben els americans, després de quan s'acaba l'autarquia i tal, la Coca-Cola
entra en Espanya, i de fet entra pels Trenor, els Trenor, que és una família de nobles valencians molt rica, etc. Avui en dia són multimilionaris, rotllo el Roig i els Trenor estan ahí, perquè tenen la llicència de la Coca-Cola. Trenor, vols patrocinar... Vols patrocinar un podcast de... Això dona molt. Història i Coca-Cola? Però quan arriba la Coca-Cola es troben que hi ha una llicència, una patent, que es diu nuez de cola-coca, que la fan en hielo de Malferit. Val. I entonces, clar, dic, bueno, hòstia, si posem la Coca-Cola i n'hi ha un altre producte que es diu la cola-coca, anem a comprar-te la patent. I li compren a un bodeguer, a Montpó, de hielo de Malferit, la llicència de la cola-coca per a que no li puga dir cola-coca. La cola-coca què porta? Per 4 duros. Perquè per aquest nom és alcohòlica. Coca també. Porta coca? Home, fulles de coca. Fulla de La Coca-Cola coca, també, fulla de la coca del fórmula Perú. original Sí. porta... La de hielo de Malferit, en teoria, és una beguda Té licor. Sí, era com un xarop, però de licor. Té, Era o com una o crema tenia. d'arròs. Una cosa així, Tenia, sí, sí. però de coca i de nou. Clar, esta mateixa bodega, els seus antecessors havien anat a fires americanes just abans de fundar-se la Coca-Cola en Estats Units d'Amèrica. I ahí se Ojo, conta la i ahí història. ve la llegenda. Però ahí està la llegenda. Però és de veres que això no se pot provar. No, un moment. Això no se pot provar, però és de veres que Bautista Parisi, és de veres o no ho sé, però que va ser un any, només un any, abans de que John Pemberton traguera la Coca-Cola. Jorge García, historiador. I va estar en Filadèlfia, on en teoria se va deixar unes mostres... Quan escarbes en la documentació veus que este home va estar a Filadèlfia, no saben què va presentar, però és que resulta, quan mires els periòdics de principis del segle XX, eixa bodega de hielo de Malferit va anunciar a bombo i plateret el moment en què ells van llançar la seva nuez de cola-coca. I això era uns 15 anys després de la Coca-Cola s'haguera fundat. Per tant, quan busques en els periòdics, en els diaris de l'època, trobes que és una bonica casualitat i que, efectivament, quan vam arribar així la Coca-Cola van dir «Ei, que mos desmunten la pareta perquè estos havien posat cola-coca, molt bona idea, però nosaltres tenim Coca-Cola». Però bueno, és meravellós que es diga que la Coca-Cola prové de hielo de Malferit i vos convide també a anar a la bodega Montpó actualment perquè és meravellosa. Anem a fer un vídeo. Volem fer un vídeo sobre això. Perquè tenen unes begudes que es diuen, per exemple, Lágrimas del contribuyente. Sí, tenen noms superxulos, de licors superxulos, i tenen la nota de Coca-Cola. Han recuperat el nom. I són licors molt creatius també, tenen a dia d'avui. En tota la comarca venen moltíssim. Molta gent de tota la vall d'Albaida va a hielo Malferit a comprar licors. Pues anirem I aquesta família rica va comprar la patent i Coca-Cola va tindre que... La Coca-Cola, per una banda, va posar així, els Trenor van ser els que van gestionar tota la implantació de Coca-Cola en Espanya, tota sencera, i per una altra banda li van comprar la patent de cola-coca als Montpó en la vall d'Albaida. I els Trenor continuen tenint la gestió de la Coca-Cola en Espanya. Clar, això dona dinerets. Això dona dinerets. Més que els podcasts. Més que el podcast. Pues sí, però bueno, però lo bé que se ho passem. Ha sigut un plaer. És que mos quedaríem i és de veres 2-3 hores més i ahí ja estaria bé. Però bueno, pues això, que vos convidem per a una altra, pues que i ja està. Com vulgueu. Que estem molt agraïts. Jo m'ho passo molt bé. Demà igual, no? Repetim. Que no serà demà, però d'ací poc, ¿vale? I ja està. Seguiu-mos i aquestes cosetes que se diuen, seguiu-mos, perquè jo què sé... I poden comentar i contar-nos les seues curiositats i les seues preguntes sobre la història. Heu de recolzar el projecte, perquè si no, saps? València Viva Walks. I toma, En promo. Instagram. Moltes gràcies. Moltes gràcies, xics. Patxi. Gràcies, Vicent. Està de puta mare. Moltes gràcies. I visca la història, collons! M'ho passa molt bé.